Connectem amb la sessió plenària ordinària de l'Ajuntament de Premià de Mar en directe des de la segona nau de l'antiga fàbrica del gas. Bon vespre, com passen 18 minuts, ara mateix al punt de les 7 del vespre, efectivament, dona inici ara mateix la sessió ordinària corresponent al mes d'abril del ple de l'Ajuntament de Premià de Mar. La majoria de regidors ja situats al seu lloc, tot i que veiem encara falta algun, però sembla ser que serà el primer tinent d'alcalde, Miquel Àngel Méndez, qui tirarà endavant doncs, amb la sessió del dia d'avui, perquè no veiem ara mateix l'alcalde Miquel Buch, per tant serà ell, com diem, probablement qui dirigeixi, precedeixi aquesta sessió, en la qual, doncs, ja ho han comentat en diverses ocasions els nostres serveis informatius, tenim doncs, fins a 9 mocions que es presenten i temes importants per a vegades que porta aprovació l'equip de govern, com per exemple l'escola de música o les tarifes del servei. Benvinguts al ple ordinari del 20 d'abril del 2016. En primer lloc, justificar l'absència de l'alcalde, que és temporal, segurament durant la sessió s'incorporarà. Doncs està en aquests moments en un lloc que considerem que és prou significatiu pel nostre municipi, que és la recollida del segell Info Participa. És un distintiu de qualitat i transparència de la comunicació pública local que ha creat el Laboratori de Periodisme i Comunicació per la Ciutadania Plural de la Universitat Autònoma de Barcelona, que es basa en els resultats d'avaluar la informació que s'ofereix des dels webs municipals relacionada amb els representants polítics, la gestió dels recursos col·lectius, la informació de la gestió i les eines per a la participació ciutadana. I avui precisament té lloc a Barcelona el lliurament de la tercera edició dels guardons i el nostre Ajuntament, l'Ajuntament de Premià de Mar, per tercer any consecutiu ha aconseguit el segell Info Participa i per segon any consecutiu el web municipal ha obtingut la qualificació de 100% de transparència. Per tant, crec que és una qüestió que ens hem de congratular entre tots i que justifica sobradament l'absència, insisteixo, temporal de l'alcalde en la sessió plenària del dia d'avui. Abans de passar a l'ordre del dia, també hem de comentar que hem de fer la votació de la inclusió per urgència d'una moció, que és la moció presentada pel grup municipal de Crida Premianenca de ratificació dels acords presos pel ple de la corporació relatius a les banderes i símbols a la façana de l'Ajuntament i pel no compliment de la sentència del jutjat contenciós administratiu que obliga a penjar la bandera espanyola. A recordar que perquè sigui una moció sigui inclosa dins de l'ordre del dia requereix majoria absoluta de la votació. Per tant, passem a votació. Vots a favor de la inclusió. Grups municipals de Crida Premianenca Poble Actiu, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa, Entesa. Vots en contra. Grups municipals del Partit de Ciutadans, Partit dels Socialistes de Catalunya i Partit Popular. Abstencions. Grups municipals de Convergència i Unió i Esquerra Republicana de Catalunya, Junts per Catalunya. Per tant, no entraria dins de l'ordre del dia. Passem a l'ordre del dia. El punt 1 és la lectura i aprovació de l'acte de la sessió anterior. Hi ha algun comentari, alguna esmena? Per tant, es dona per aprovada. Punt 2 és la informació oficial. Correspon als decrets dictats des de la data de l'última sessió del ple municipal i que han estat a l'abast dels regidors. El 3 és Secretaria de Serveis Centrals, Secretaria General, canvi representant, òrgans col·legiats, grup municipal, ciutadans. Entres tu? No ho tinc. Sí. El grup municipal de Ciutadans va comunicar i per tant s'ha fet una proposta en aquest sentit que el regidor senyor Rodrigo Alejandro Andrade Martínez substituiria el senyor Sergio Sanz, que havia cessat com a regidor de l'Ajuntament, en tots aquests òrgans col·legiats en els que participava. I la proposta d'acord i el dictamen de la comissió informativa va en aquest sentit. Sí, concretament seria es proposa el seu nomenament com a portaveu suplent de la Junta de Portaveus, com a regidor suplent en la Comissió Informativa d'Administració i Organització Interna, regidor suplent a la Comissió Especial de Comptes, regidor titular a la Comissió Informativa de Territori i Sostenibilitat, regidor suplent a la Comissió Informativa de Participació i vocal en el Consell Municipal d'Esports. Bé, passem al punt 4, que serveix... Ah, s'ha de votar?
on s'ha de votar, perdó, aquest punt. Vota per assentiment, no? Suposo que tothom està d'acord. Doncs ja està, aprovat el canvi de representant. Ara sí, punt 4, serveis econòmics, 4.1, tresoreria, 4.1.1, que és informe trimestral sobre el compliment dels terminis previstos de pagament, obligacions primer trimestre 2016 i càlcul del període mig de pagament. Sí, com vostès ja saben, trimestralment fem explicació de com estan evolucionant els pagaments realitzats als proveïdors. En aquest cas, el període mitjà de pagament d'aquest primer trimestre són 25 en 47 dies. Ha pujat una mica en relació a la mitjana que teníem anteriorment de 20 dies, ens movem dins dels paràmetres totalment correctes, però aquest petit increment l'aixequem segurament, o és motiu segurament de tenir els processos informàtics d'aprovació de factures implantats, i això està dificultant inicialment la fluïdesa d'aquests terminis. No obstant, insisteixo, els 25 dies de pagament de mitjana és una dada prou satisfactòria. En quant a les factures que estan pendents de pagament al final del primer trimestre, el període mig d'aquest termini es situa en 16,65. Factures que hagin transcorregut més de 3 mesos des del registre d'entrada al reconeixement de l'obligació, no n'hi ha cap. I a nivell de l'altra dada que s'informa, que és el pagament del deute comercial en termes econòmics, doncs, com sempre, també ens situem en una dada negativa de menys 4,46 dies, tenint en compte que aquí hi ha un marge més ampli de 30 dies naturals que contempla. Quan nosaltres estem per sota, per això surt en negatiu. Això s'ha de votar? No. Volen algun aclariment, algun dubte sobre aquest punt? No. Doncs passem al punt, a l'apartat 4.2, gestió tributària. 4.2.1 és declaració d'especial interès o utilitat municipal de les obres recollides en la relació de bonificacions de l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres del mes de març del 2016. Bé, això també és un tràmit que pràcticament tenim cada mes, que és el de declarar d'especial interès una sèrie d'obres que ens plantegen o ens demanen bonificació en l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres, que són façanes, bàsicament, d'edificis, perquè puguin gaudir del 50% de bonificació que tenim estipulat. En aquest cas, aquest mes, tenim tres obres de tres comunitats de propietaris que pugen 1.231 euros en total. Seguim. Aquest sí que s'ha de votar, perdó. Aquest s'ha de votar, no sé si hi ha alguna intervenció, si no s'aprova per assentiment. Doncs passem al 4.2.2, que és modificació d'ordenança fiscal 2.5, impost sobre construccions, instal·lacions i obres. Bé, aquí el que es planteja són dues modificacions tècniques, que la primera consisteix en modificar els terminis en el sentit de que els beneficis fiscals de concessió potestativa s'amplia el termini per la presentació de les sol·licituds de reconeixement de beneficis fiscals. En l'ordenança actual havia de coincidir el dia de l'autoliquidació i ara s'amplia en 7 dies perquè no hi hagi un tema que es consideri temporanis, o sigui que es puguin presentar les liquidacions amb 7 dies de diferència i es puguin acceptar, no? Per una altra banda, també s'introdueix que no es produirà la resolució de l'expedient si prèviament no s'ha satisfet l'autoliquidació, per tal d'evitar que tinguem que retornar parts que ja havien estat bonificades. És una modificació tècnica que l'únic que pretén és donar més facilitat als ciutadans. Alguna observació o comentaris? S'aprova també per assentiment, entenc. Passem al punt 4.2.3, que és la modificació de l'ordenança del preu públic 5, servei de l'Escola de Música, de l'Escola Municipal de Música. Bé, aquí voldria fer esment a les reunions que hem tingut des del mes de desembre tots els grups municipals amb l'Associació de Mares i Pares d'Alumnes
i amb el claustre dels professors per intentar arribar a un consens en quant a les possibles millores del finançament o del pagament de les quotes de l'escola. Destacar, com ja s'ha fet públic en els mitjans, doncs els quatre principals acords en els quals es va arribar en aquesta reunió, en aquesta comissió. El primer era mantenir l'actual model pedagògic, sense descartar doncs, possibles millores que plantegi el propi claustre de professors en quant a noves activitats, bàsicament. El segon és el compromís de l'equip de govern de destinar una partida pressupostària durant l'any vinent, el 2017, per mirar d'adequar les infraestructures, mobiliari i material del centre. El tercer és la revisió de matrícules i quotes, que és el que se centra principalment en aquesta modificació que presentem avui, de les quotes del curs 2016-2017 amb els recursos disponibles, que bàsicament és la subvenció de la Generalitat, 26.000 euros, 12.000 euros de beques i una quantitat de 14.000 que equivaldria a la teòrica subvenció que haurien de rebre de la Diputació. S'han acordat amb l'AMPA i amb el claustre, s'ha acordat quines serien les noves tarifes, tant de matrícula com de quotes. Per tant, podem dir que hi ha hagut un consens. I després, el quart punt seria plantejar possibles millores de quotes per al curs vinent, pel 2017-2018, en el que sobre les quotes actuals del curs que estem ara, doncs en base al que dèiem abans de les aportacions o noves activitats que facin des del professorat i noves subvencions es puguin aconseguir millorar les quotes dels alumnes i de les famílies. També es valorarà una tarificació social en el cas de famílies que no tinguin suficients recursos. Dins del que és la modificació de l'ordenança, el que també es recull és el tema dels impagats, o sigui, que fins ara no estava recollit aquí, les quotes que diguem no s'atenen en el seu moment, es contempla que l'Ajuntament podrà suspendre la prestació del servei quan els obligats al pagament tinguin pendent dues o més quotes vençudes, ja sigui de mensualitat o de matrícula, i sense perjudici d'exigir el pagament dels preus acreditats. I no s'admetrà la formalització de matrícula nova d'un alumne amb imports pendents de pagament per qualsevol concepte en cursos acadèmics anteriors. Volen fer intervencions? Sí, senyor Fernández. Hola, bona nit. Primer volem agrair a la participació de l'AMPA, de l'Escola Municipal, en col·laborar molt estretament a la modificació d'aquesta ordenança de preus que portem avui a aprovació. La seva lluita, la seva predisposició a arribar a un pacte que fos positiu no només pels usuaris actuals de l'escola, sinó pels futurs, és d'admirar i de lloar. Si fem una mica un resum ràpid, veiem que el problema que ens ha anat exposant l'AMPA, que té una regla de retallada de subvencions per part de la Generalitat, el problema és que la retallada va recaure sobre les esquenes dels pares i mares dels alumnes, ja que va suposar un increment important del preu d'escolarització. En aquest punt m'agradaria recordar que això és una decisió purament política, des del fet de retallar la partida a la Generalitat, el fet de fer recaure a les famílies una part important d'aquesta retallada. Ens agradaria remarcar que hi ha poblacions similars a la nostra, a nivell de població i de tipus d'escola de música, que aquest cos ha recaigut, que les famílies no ha recaigut sobre aquest cos. Aquest cos no ha recaigut sobre les famílies i que ha sigut l'Ajuntament que ha assumit la retallada per part de la Generalitat. Recordem que a l'acord final de la Comissió de Revisió de Preus hi ha el compromís d'estudiar properament l'ampliació d'aquesta tarificació a una tarificació de tipus social. Donat que hem tret la partida de beques, eliminant-la per poder sufragar part de la reducció de la matriculació i de les tarifes, i per tant creiem que és important que, tal com diu l'acord que s'ha arribat, en el futur es pugui estudiar una tarificació social que pugui fer més accessible i realment universal, i no, que no sigui un topall l'economia de les famílies. No obstant això, hem de reconèixer que l'equip de govern ha canviat d'opinió i ha entès les demandes dels pares i les mares i els alumnes, que al rei de les reunions que hem anat realitzant al final s'ha assumit que els preus anteriors eren totalment incompatibles amb la categoria de pública de l'escola i que han entès que el model educatiu de l'escola no estava en qüestió, donat que tota la comunitat educativa estava orgullosa del seu funcionament i de les seves prestacions, sinó que la demanda dels alumnes, pares i mares era respecte a l'elevat cost del servei. En definitiva, no és aquest el nostre model de tarificació. Nosaltres hauríem aplicat criteris socials
però donat que suposa una disminució de la quota, que ha estat un treball conjunt amb l'AMPA i mestres, que finalment el model educatiu no està en qüestió i que hi ha compromís per escrit d'estudiar en un futur una tarificació més justa, votarem a favor. Gràcies. Gràcies. Ningú més? Senyora Altés. Bona tarda. Bé, tal com ha dit el company Fernández, per nosaltres aquest punt aboca un cert regust amarg i és per això que no podem votar-hi a favor. Entenem que la proposta de rebaixar els preus per garantir un major accés a l'ensenyament musical era una demanda perfectament legítima. Aquesta demanda no anava acompanyada de que s'hagués de tocar el model pedagògic del centre, que ha demostrat sobradament la seva qualitat, i el que ens vam trobar va ser una proposta sobre la taula en la qual es demanava una sèrie de canvis que requerien un augment de les tasques dels treballadors de l'escola de música, però sense augmentar proporcionalment la seva dedicació. I tots sabem que quan ens toca fer més feina en el mateix temps és bastant probable que la qualitat baixi. Tot i això, en aquest procés hem pogut escoltar el parer de l'AMPA, també hem escoltat el parer dels polítics, però ens hagués agradat que sobretot el rol central també l'haguessin pogut dur els treballadors, que en definitiva són els veritables experts en aquesta qüestió i els que coneixen les limitacions que tenen a l'hora de dur endavant la seva feina. També s'han tirat moltes pilotes fora respecte del finançament, argumentant que aquesta manca de finançament per part de la Generalitat no donava altra opció que el model que tenim actualment, posant pressió sobre les famílies, quan realment, com deia el company, s'hagués pogut fer una mica més d'esforç per part de l'Ajuntament. Però no obstant això, entenem que la proposta d'avui és un mal menor, tot i que no s'assoleix una gran rebaixa, sí que es fa un primer pas, i esperem amb candeletes veure això en futures ocasions com s'acaba consolidant. Esperem que hi hagi una tendència a la baixa, i com que ha estat fruit d'un treball que no ha estat del tot unilateral, tampoc hi podem votar en contra i per tant ens abstindrem. Gràcies. Bé, només comentar un parell de coses. Quan el senyor Fernández diu que la retallada de la Generalitat l'han carregat sobre les famílies, no és cert del tot, ha carregat sobre les famílies. Primer sí, primer ha dit que tot ha carregat sobre les famílies, després m'ha semblat que matitzava el comentari. Bueno, doncs una part sí que lògicament va carregar sobre les famílies usuàries i una altra part sobre les famílies de la resta de la població de Premià, cosa que m'agradaria també, i això va en relació també a la senyora Altés, que puntualitzar que quan parla de que s'ha de fer càrrec l'Ajuntament no és un ens independent, amorfo, l'Ajuntament són 28.000 persones i els que tenim el privilegi de gestionar-lo, doncs hem de mirar per ser uniformes amb tothom i que no hi hagin discrepàncies. Aleshores, a vegades aquesta tasca no és molt ben entesa. Sí que m'agradaria també, per acabar, destacar una cosa que m'he deixat abans, que era agrair la comprensió dels pares, principalment, que bueno, doncs són els que lògicament gaudeixen del servei, però al mateix temps doncs, han de fer l'esforç econòmic de tirar-ho endavant, i lògicament ells tenien uns arguments molt vàlids, molt defensables per demanar la rebaixa d'aquestes quotes. Nosaltres hem intentat fer-li veure a través d'altres plantejaments doncs que ha estat possible en una part però no en la seva totalitat, i ells han estat molt comprensius i han acceptat la proposta que hem plantejat. I també agrair la participació bueno, jo crec que pràcticament tot l'equip directiu de l'Ajuntament i molts dels seus treballadors que han dedicat moltes hores, matins i tardes, a treballar sobre aquest tema. Dit això, passem a votació. Com hi ha diversitat de vot, passem a votació. Vots a favor. Grups municipals de Convergència i Unió, Ciutadans, Partit dels Socialistes de Catalunya, Esquerra Republicana de Catalunya i Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa Entesa i Partit Popular. Vots en contra no n'hi ha. Abstencions. Grup municipal de Crida Preminenca, Poble Actiu. Bé, doncs queda aprovat. Passem al punt 5, contractació. 5.1 és ratificació dels decrets d'alcaldia 233/2016, de 30/3, 265/2016 i 265/2016, de 8/4 i 291/2016, de 13/4, en referència a la contractació de subministrament de tecnologia per a la millora energètica i del servei de manteniment de l'enllumenat exterior, semàfors, enllumenat ornamental de Nadal i instal·lacions elèctriques especials per a actes lúdics del municipi. Senyor Subirà. Bé, gràcies, bona nit.
El ple, com a òrgan de contractació, ha de procedir a la ratificació dels decrets dictats per raons d'urgència, atès que fa referència a la prestació d'al·legacions contra els recursos especials en matèria de contractació interposats per les empreses Boquet i Elecnor. El termini per a presentar al·legacions era de 2 dies, per la qual cosa la presentació s'acorda per decret d'alcaldia, que ha de ser ratificada per ple. Ja està explicat. Sí. Intervencions? No? Passem a votació. Ah, sí? Senyor Martín? Sí, bona nit. No, només dic que el nostre grup s'abstindrà en aquest punt. Molt bé. Nosaltres, de la mateixa manera, sí, també ens abstindrem. Bueno, doncs pues, passem a votació, doncs. Vots a favor? Els municipals de Convergència i Unió, Partit dels Socialistes de Catalunya i Esquerra Republicana de Catalunya, Junts per Catalunya. I PP? El Partit Popular. Partit Popular. Vots en contra no n'hi ha, abstencions? El municipal de primer col·lectiu, Ciutadans i Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, Entesa. S'aprova, doncs, la ratificació. Passem al punt 6, recursos humans, 6.1, informe personal eventual municipal, primer trimestre 2016. Bé, com cada trimestre fem esment a la llei reguladora de bases de règim local, que contempla que els ajuntaments amb una població superior als 20.000 habitants i inferior a 50.000 inclourà a les seves plantilles llocs de treball de personal eventual, podran incloure a les seves plantilles llocs de treball de personal eventual per un número que no podrà excedir de 7. En l'informe que presentem s'esmenta que a la data 31 de març tenim 3 llocs de treball. Això s'ha de votar? No. Alguns comentaris, observacions? No? Doncs passem al següent punt de l'ordre del dia, que és el 6.2, autorització, compatibilitat, personal laboral temporal. Bé, tenim una persona que és treballadora de l'Ajuntament a temps parcial, en concret el 75% de la seva jornada ordinària, que ens demana l'autorització per realitzar una segona activitat al sector privat, consistent en l'exercici d'activitats de monitor d'extraescolars. Donat que té aquesta reducció de jornada, en principi, per l'activitat que, segona activitat que proposa, no seria necessari demanar aquesta autorització de compatibilitat, però bueno, l'interessat prefereix que s'autoritzi legalment. No? Res, això sí que s'ha de votar, no? Per tant, s'aprova per assentiment. I passem al punt 6.3, que és l'aprovació del nou organigrama municipal i modificació de la plantilla i relació de llocs de treball. La primera, aquí hi ha tres temes bàsicament en la proposta d'acord, que un és el primer seria el de l'organigrama, la demanda de la societat demana una estructura organitzativa de l'Ajuntament que s'ha d'adequar als canvis que es produeixen en la societat i per això l'organigrama municipal ha de tenir aquest disseny organitzatiu per tal de racionalitzar l'estructura administrativa de l'Ajuntament a la finalitat d'assolir el principi d'eficiència que requereix l'administració pública. En segon lloc, l'increment de serveis de l'àrea d'atenció social, fruit de les demandes ciutadanes i de la situació actual de la crisi, ha incrementat exponencialment la necessitat d'atenció i tramitació d'ajuts. Per això ens creiem que és necessari el reforç d'aquest servei mitjançant la creació de la figura de l'assessor de l'àrea d'atenció social a les persones i l'increment de la plantilla en 2 llocs de treball, un d'educador de serveis socials i un treballador social. En tercer lloc,
el que es planteja és l'amortització de 3 llocs de treball de personal eventual, donar que les funcions poden ser realitzades per personal directiu professional o fins i tot per funcionaris mitjançant procediment de lliure designació. Bé, en quant a l'organigrama, dir que hem tingut negociacions amb la representació sindical, amb la mesa negociadora, en concret el 16-30 de març i la darrera el passat 11 d'abril. D'aquestes negociacions ha sortit, venien, en primer lloc venien arrel del compromís que l'equip de govern va adoptar de que durant el primer trimestre presentaria aquest organigrama. Aquest és el primer pas per, com dèiem abans, una funció organitzativa, però després per valorar la relació de llocs de treball, una relació de llocs de treball que ja d'immediat començarem, si s'aprova l'organigrama, en el dia d'avui començarem a treballar sobre ella. Aquesta relació de llocs de treball ha de definir les persones que, o les funcions que entraran dins del marc de cada una de les departaments i serveis, i valorarà les categories i, conseqüentment, els sous. Per tant, no és una tasca fàcil, no és una tasca que hagi de ser ràpida, ha d'estar molt ben pensada, molt ben negociada. Comptarem per fer-ho de la millor manera possible amb ajuda externa. Tenim ja 2 o 3 empreses amb les quals ens reunirem aviat per poder definir quina d'elles serà la candidata a fer aquest estudi, i sobre aquest estudi doncs intentarem, ja dic, sempre en la base de la negociació, arribar a un acord. Com dèiem abans, l'objectiu de l'organigrama és la millora de la prestació de serveis i d'accions que s'orientin a la ciutadania a través de la implementació de canvis organitzatius i de planificació dins de la pròpia institució. Aquest organigrama s'integraria dins d'un pla de modernització general de l'Ajuntament, pla que d'alguna manera és un compendi de tot el que hem definit dins del pla d'actuació municipal i en concret dins del pla de millora de la qualitat que ben aviat posarem en marxa i que han de permetre la millora de l'eficàcia i l'eficiència del personal per obtenir altres quotes de qualitat en la gestió dels serveis. La definició d'un organigrama reporta, creiem, els següents avantatges. En primer lloc, és l'esquelet de l'organització, on es despleguen els principis de jerarquia i d'especialització que han d'orientar el funcionament de la mateixa. Després, descriu la ubicació dins de l'estructura de cada unitat i permet diferenciar entre àrees, d'acord amb si presten serveis al ciutadà o els presten a la mateixa administració. Aquesta distinció també pot servir a l'hora de computar costos i definir pressupostos i les necessitats de creixement en personal. Un altre dels avantatges seria que comporta la determinació de les estructures de relació formal, les línies de rendiment de comptes i força la simplificació i l'ordenació de l'estructura organitzativa. Les característiques del nou organigrama, doncs, parteix del principi d'autonomia funcional, que vol dir que en principi cada òrgan directiu porta a terme amb el seu propi personal i recursos organitzatius totes les activitats necessàries per al compliment de les seves competències. I s'organitza o s'estructura en 4 grans àrees d'especialització: l'àrea d'administració i organització interna, la d'atenció social a les persones, la de participació i la de territori i sostenibilitat. Són les 4 àrees que formen el cartipàs municipal. Són les 4 tinences d'alcaldia, per tant hem intentat ser una mica congruents dins d'aquesta línia. Totes les 4 àrees estan sota la dependència de la gerència municipal. Una altra característica és el trencament de departaments i unitats aïllades, intentant crear equips més amplis i polivalents. Quan parlem de polivalència ho diem en el sentit més favorable pel personal, perquè entenem que quantes més coneixements tingui una persona, doncs és molt més vàlida per desenvolupar possibilitats de promoció o per ocupar altres llocs que li interessin millor a cada un dels empleats.
Cada àrea disposa d'un estat de suport administratiu per oferir recolzament de forma transversal i multidepartamental. Bé, molt ràpidament, perquè no entrarem en un detall molt exhaustiu, però això sí, dir com queda organitzat cada una de les àrees. Com dèiem anteriorment, tenim quatre branques, que és administració i organització interna, d'on penja bàsicament recursos humans, una àrea que anomenem inspecció i gestió pressupostària, que és la que engloba la contractació i compres, una altra nova àrea que li diem qualitat administrativa, perquè d'alguna manera dona suport a tota la resta de l'organització i intentant que el servei sigui de la millor qualitat possible. D'aquí pengen organització i sistemes d'informació i comunicació, el que seria informàtica, els serveis jurídics, l'arxiu i l'OAC, l'Oficina d'Atenció al Ciutadà. Tot això dins de la primera branca, que és la d'administració i organització interna. La segona branca, que és l'atenció social a les persones, té un departament significatiu, que és atenció i acció social, d'on pengen habitatge, gent gran, diversitat, igualtat i cooperació. Exacte, i cooperació. Després un altre departament és promoció econòmica i de la ciutat, i ensenyament, d'on penja l'escola de música, l'escola Bressol, i de promoció econòmica m'he deixat de dir que pengen els museus, el Museu d'Estampació i el Museu Romà. De l'àrea de participació tenim independents el que són esports, participació ciutadana i cultura, festes i joventut. I d'aquí també penja la biblioteca municipal. I per últim, de l'àrea de territori i sostenibilitat, tenim la policia local, medi ambient, llicències i obres i urbanisme. D'aquestes dues darreres unitats penja el que és la brigada de serveis. Bé, aquesta seria una mica, no ens tindré més, tota l'organització com la definim. Dir que en la comissió informativa del dimecres passat ja es va explicar superficialment aquest plantejament, que sobre la informació que es va donar en aquell moment i després ja en la documentació d'aquest ple d'avui ja s'ha integrat alguna petita modificació, com era el tema de cooperació, que en principi penjava de l'àrea de participació i ha passat a l'àrea d'atenció social a les persones, i l'àrea i el departament d'alcaldia, que el contemplem com un staff, no com una línia jeràrquica directa. Evidentment, aquest organigrama s'ha negociat, s'ha parlat amb els sindicats, amb la representació sindical, han fet les seves consideracions. L'Ajuntament, l'equip de govern, va presentar una proposta d'organigrama inicial que va ser àmpliament comentada per la representació sindical. Vam fer una sèrie de propostes, les quals crec que pràcticament la seva totalitat o gran part d'ella doncs han estat recollides i han estat incloses, i per part nostra creiem que la voluntat o el tarannà dels sindicats doncs sempre ha estat molt receptiu, sempre ha estat molt positiu i sempre ha estat molt col·laborador. Com deia inicialment, ara la setmana que ve ja comencem a reunir-nos per intentar començar a definir la relació de llocs de treball i perquè tot el funcionament doncs vagi d'acord amb el previst. Intervencions, senyora Martín? Sí. Bé, nosaltres votarem en contra d'aquest organigrama i d'aquesta proposta per dos motius. En primer lloc, perquè, com bé comentaves, l'organigrama era molt necessari i esperat, i ha de definir l'organització municipal de cara al futur. Per tant, creiem que hauria estat positiu buscar un major consens, afavorir el diàleg amb els grups de l'oposició, als quals no se'ns ha donat cap possibilitat de fer aportacions, ja que no hem tingut el temps necessari, i bé, aquest és un aspecte que valorem molt, molt, molt negativament.
Després sí que se'ns han facilitat algunes de les aportacions fetes pel sindicat. El nostre grup valora positivament moltes d'elles i creiem que valorem, amb el poc temps que hem tingut, valorem que potser s'haurien d'haver incorporat en major mesura. Compartim la idea que els càrrecs de confiança han d'estar sempre condicionats a que els equips de base estiguin en bones condicions, que no hi hagin sobrecàrregues i que es disposi de la dotació que requereixen. Per tant, ens hauria agradat que es garantís que no hi ha cap necessitat en la plantilla abans de crear aquest nou càrrec que se'ns proposa. D'altra banda, donat en relació a la configuració de l'organigrama, donat el caràcter excepcional i temporal del personal eventual, qüestionem la necessitat que aquest aparegui en l'organigrama, ja que és una manera que es poden perpetuar unes figures que haurien de ser, com dic, temporals i excepcionals. D'altra banda, sí que fem una valoració positiva respecte a que resolgui la precària situació en què es trobava una part de les professionals de serveis socials, ja que el seu lloc de treball depenia d'un contracte programa que es resolia anualment, i aquí sí que ho valorem positivament. En definitiva, creiem que en més temps hauria estat un debat ric i hauria estat possible un major acord, i com he dit al principi, per tot això votarem en contra. Gràcies. Senyor Molins. Sí. Bé, en aquest punt de l'ordre del dia, atès que hi ha diferents elements, el grup municipal d'Esquerra Republicana voldríem fer algunes consideracions. En primer lloc, ens sembla correcte amortitzar els tres llocs de treball de personal eventual que a l'actualitat no estaven ocupats. En segon lloc, també ens sembla bé incrementar, o bé, en aquest cas, consolidar dos llocs de treball, que és una treballadora social i una educadora social, que actualment ja estan en actiu, però que actualment depenen sempre del contracte programa. D'aquesta manera se'ls dona una tranquil·litat de que passin a ser d'una manera definitiva en aquest sentit. I dit això, com a tercer punt, creiem que aquest organigrama que ens presenta l'equip de govern i a la vista del mateix, veiem que no deixa de plasmar l'organització administrativa de l'Ajuntament d'acord amb el cartipàs municipal que es va aprovar per aquest plenari a principis de mandat. Creiem que en aquesta primera fase tenim poc a comentar, atès que és responsabilitat de l'equip de govern l'organització interna. També pensem que en aquesta fase següent, que dieu que començareu tot seguit, és on es tindrà que dissenyar i desenvolupar aquest catàleg de llocs de treball, i l'assignació de treballs a cada espai serà la part on es tindrà que portar més debat i entesa en aquest sentit en totes les parts implicades, o sigui, la part social i la part política també entenc jo. Val a dir que la part positiva d'aquest organigrama és que s'ha arribat a acords amb la part social dels treballadors, cosa que en aquest sentit ens tranquil·litza. Per acabar, veiem que s'ha inclòs en aquest organigrama la figura d'un assessor de l'àrea d'atenció social i a les persones. Aquest punt sí que ens satisfà, atès que des de l'inici del mandat el nostre grup municipal i algun altre grup de la casa van reclamar aquesta figura per dinamitzar i donar suport a l'àrea de serveis socials. Al veure que estava inclòs en l'ordre del dia i atès que teníem poca informació al respecte, aquest grup d'Esquerra Republicana vam contactar amb el tinent d'alcalde, que és el responsable d'aquesta àrea, el senyor Gutiérrez, per reclamar informació al respecte. Val a dir que ens va atendre la nostra petició i que se'ns va informar del perfil que es buscava per aquest lloc, i fins i tot després de les converses hem tingut l'oportunitat de parlar amb la candidata a aquest lloc de treball, i parlo en femení en aquest cas, no utilitzant llenguatge copero, sinó perquè en aquest cas és una noia, i hem pogut parlar amb ella i hem pogut comprovar el seu perfil professional, el seu tarannà i la seva predisposició amb la feina. De totes maneres, voldríem que ens aclarís un tema. A les converses que vam tenir prèvies demanant aquesta informació, se'ns va comentar que aquesta persona atendria a les
tres branques que depenen de la tinença d'alcaldia, que són ensenyaments, serveis socials i promoció econòmica. En la fitxa d'aquest lloc de treball veig que només es parla en genèric d'atenció social. Voldria que ens aclarís aquest punt aquí en seu de plenària perquè constés en acta si realment les tasques d'aquesta persona seran en les tres branques. Gràcies. Bé, bona tarda. Sí, bona tarda. Anem a lo important i contestant a la petició, la pregunta d'Esquerra Republicana, efectivament hi ha un error a la fitxa i sí, reitero que la nostra voluntat és que aquesta persona coordini i assessori els tres àmbits, que són serveis socials, educació i promoció econòmica, i dintre de promoció econòmica concretament en l'àmbit d'ocupació. Donat que ocupació pel fet d'intentar inserir a persones en el mercat laboral té molt a veure també a la seva vegada amb serveis socials, val? I per tant, per intentar que tot tingui un sentit i tot tingui un perquè, doncs efectivament aquesta persona doncs treballarà per aquests tres àmbits amb els respectius coordinadors de cada àmbit, val? Aclarit això, també m'agradaria fer referència molt breument i sense cap tipus de inconvenient, doncs a les paraules de la portaveu d'Iniciativa i l'hemeroteca normalment té memòria i quan anem a buscar l'hemeroteca les declaracions del senyor Fernández en el ple extraordinari del dia 7 de juliol del 2015, el senyor Fernández, i així consta a l'acta recollida, deia, i llegeixo textualment, el següent. Deia el senyor Fernández: per altra banda, el que sí que demanem és la creació d'un càrrec de confiança o personal eventual a l'àrea de serveis socials. Creiem que és una àrea de l'Ajuntament que necessita personal, que es podria contractar algú que s'encarregués de fer el pla de barris, un pla integral, etc., que pogués donar suport a aquesta àrea de l'Ajuntament que està mancada de personal i que amb prou feines ara mateix està cobrint les necessitats del poble i demanem que estudieu aquesta opció. Continua dient, en definitiva, votarem en contra, això és en el ple extraordinari del dia 7 de juliol, votarem en contra que fins que se'ns presenti una memòria que justifiqui aquests tres càrrecs necessaris, i us demanem que, si us plau, penseu en crear un càrrec de confiança, un lloc de personal eventual per donar suport a l'àrea de serveis socials. Bé, dir que nosaltres i a l'equip de govern el que hem fet, que ja ho teníem previst fer-ho i així ho vaig també dir en aquell ple extraordinari, ho teníem pensat, i a dia d'avui, després de pensar i de reflexionar molt, perquè aquest equip de govern, abans de presentar qualsevol cosa, doncs primer hi ha un debat, hi ha una reflexió, hi ha tota una sèrie de treball profund abans de presentar segons què. Per tant, tal com vostès demanaven en el mes de juliol, nosaltres així ho hem fet. Per sorpresa, jo ja m'esperava, no, per sorpresa no, diguéssim, tot el contrari, perquè no hi havia sorpresa, jo ja m'esperava que vostès utilitzarien aquesta figura per votar en contra d'una cosa tan important com és l'organigrama de la corporació. Bé, simplement dir una cosa, jo crec que no s'estan prenent seriosament el seu paper en aquesta corporació. Dic, sí, li dic molt seriosament. Aquí venim a treure feina cap endavant, a tirar endavant a la ciutat, i el que no es pot dir és el dia 7 de juliol una cosa i gairebé 9 mesos després dir la contrària. Sense cap tipus d'argument, sense cap tipus de reflexió, venir aquí a dir el contrari i quedar-se tan ample. Jo els demano responsabilitat, els demano que treballin de forma seriosa i que quan diuen una cosa la compleixin, igual de la mateixa manera que avui fa aquest equip de govern i jo personalment. Simplement això, reflexionin, perquè el que avui han fet no té cap tipus de qualificatiu, simplement és, doncs, bueno, venir aquí a votar en contra i ja està, i punt. Doncs això és molt seriós, i aquí l'equip de govern, que som 9 persones, estem intentant tirar endavant aquest poble. Per tant, això, reflexionin i prenguin nota. Sí o que no?
Gracias, señor alcalde. Buenas noches. Bien, yo creo que como viene siendo, desgraciadamente, a nuestro entender, costumbre de este equipo de gobierno, no se nos ha hecho partícipes de la elaboración del punto que presentan hoy para su elaboración, un poco en la línea de lo que comentaban los compañeros de la Coali, ¿no? Es decir, no han contado con nosotros para la elaboración del organigrama municipal. Estrategia que evidentemente tenemos que respetar, pero que indiscutiblemente no nos transmite el mensaje de que necesiten nuestro voto favorable para tirar adelante esta propuesta. Además, pensamos que cometen un grave error estratégico y que perjudica a nuestro municipio, ya que el organigrama municipal tendría que ser un organigrama de futuro, un organigrama de consenso, un organigrama, entendemos nosotros, acordado por todos los grupos municipales, que además en cada una de las propuestas entendemos que se pueden enriquecer, porque yo también le digo al señor David que trabajamos todos. Todos vamos a las reuniones, hay reuniones más importantes, todas son importantes, pero hay temas que son más importantes y otras que quizá no lo sean tanto. Y este para mí era un tema que evidentemente era importante. Era importante para darle estabilidad precisamente al organigrama que hoy se aprueba, independientemente del color político que tenga el consistorio. Y eso no lo decimos por capricho, lo decimos porque el personal y el sistema de funcionamiento de nuestro ayuntamiento es el pilar fundamental que nos va a permitir atender las necesidades de nuestros vecinos correctamente y prestarles los mejores servicios. Por lo tanto, no podemos votar a favor de este punto. Sin embargo, también entendemos la labor que se está realizando y no vamos a obstaculizar la acción de gobierno, a pesar de que para nosotros este organigrama tiene carencias evidentes, pero también tenemos que reconocer que se intentan introducir mejoras en el área de atención a las personas que entendemos que eran necesarias y que a su vez avalan la realidad de las críticas que desde el inicio de este mandato está realizando el Grupo Municipal de Ciudadanos. Por eso en este caso nos vamos a abstener. Y también quiero aprovechar para agradecer a la gerente del Ayuntamiento, Ana Álvarez, la ayuda que nos ha prestado en el análisis y estudio del presente punto. Gracias. Senyor Altés. Bé, abans de començar, i citant una mica les paraules del company Gutiérrez, ha dit que cada vegada que fan una proposta aquest equip de govern fan un treball, fan una reflexió i fan un debat profund. Per nosaltres aquest organigrama, que és el mapa que guiarà l'organització de recursos que tenim a l'Ajuntament i d'on es prioritzaran, no era un tema lleuger, era un tema que requeria d'aquest treball, d'aquesta reflexió i d'aquest debat profund. I ens alegrem que vostès hagin negociat aquest organigrama amb els sindicats, com no podia ser d'una altra manera. Però en canvi aquesta negociació ha brillat per la seva absència quan es parla amb la resta de grups municipals. Per part nostra els vam demanar que posposessin l'aprovació d'aquest organigrama fins al mes vinent, entenent que, donat que no teníem un organigrama actualitzat des dels anys 90, no acabàvem d'entendre quina pressa hi havia ara. Com ha dit el senyor Méndez, tenien un compromís per fer una proposta d'organigrama en el primer trimestre i entenem que vostès han fet la seva proposta, han complert amb aquest compromís que tenien, però a la resta de partits que formen aquest consistori, que també representem a la ciutadania, ens hagués agradat dir la nostra i ens hagués agradat poder estudiar-lo amb major deteniment. Jo només per fer-li una petita pregunta, quant de temps i quants tècnics s'han invertit per poder donar forma a aquest organigrama? Vostè creu que això és un treball que es pot fer en una setmana? Llavors posi's en la nostra pell i expliqui'ns com ho hem de fer nosaltres per analitzar-lo, per generar propostes i per intentar participar quan realment se'ns tanquen les portes i ens donen zero temps de debat sobre aquest tema, que a més portarà conseqüències a llarg termini, perquè entenem que ens porta cap a un model, com comentaven els companys de la coalició, de tipus gerencial, que hipoteca el nostre consistori pels anys que venen. Un altre problema amb aquest punt de l'ordre del dia és que també els vam demanar que poguéssim votar-ho en contra, per separat, en punts separats. Bé, ja m'he avançat el sentit de la nostra votació. Els vam demanar que poguéssim votar per punts, precisament perquè dos d'ells ens generen un gran rebuig, però el tercer hi estem bastant a favor, perquè realment respon a una necessitat que teníem, que és la de regularitzar la situació dels educadors socials de la casa i dels treballadors socials també. De nou, una altra negativa. Ens diuen que no hi ha el mecanisme per votar per punts, però en canvi consultant amb la secretària sí que ens va comentar
que hi havia la possibilitat de votar en separat si és que hi haguessin informes separats, és a dir, si hi hagués hagut una voluntat de separar efectivament aquests tres punts, que més enllà de que són punts de recursos humans no tenien massa més sentit que anessin junts, nosaltres entenem que hi ha una voluntat de fer-nos triar o tot o res. És a dir, si nosaltres votem en contra, com farem, d'aquest punt de l'ordre del dia, també estem votant en contra dels llocs de treball d'aquests treballadors que per nosaltres són importants, els educadors i els treballadors socials. Però si votem a favor, estarem donant suport, per exemple, a la figura d'un càrrec de confiança que ens sembla un absolut despropòsit. I en aquest sentit ja li vam fer arribar els nostres dubtes al senyor Gutiérrez. En primer lloc, perquè per nosaltres hi ha un error de concepte. Ens deia el senyor Gutiérrez que aquest càrrec de confiança respon a la necessitat d'endreçar l'àrea, d'organitzar els esforços i de poder repartir les tasques. Nosaltres entenem que això amb un organigrama ho podem fer, precisament és això el que fa un organigrama, organitzar, i que en canvi el que no podem entendre nosaltres és per què ara ens hem de fer aquest esforç econòmic de suportar el sou que implica el de mantenir un càrrec de confiança quan veritablement els esforços s'haurien d'estar dirigint a la tropa. Llavors, no ens venguin tampoc, no es posin la medalla de que ara estem ampliant el personal de serveis socials, estem consolidant unes fitxes d'uns treballadors que ja hi eren, no estem de cop contractant 5 persones de nou. Els treballadors actualment estan desbordadíssims, estan fent 3 vegades la feina que es pot fer, i és una veritable vergonya que haguem d'estar aprovant un càrrec de serveis socials quan amb un sou d'aquests vés a saber quants recursos podríem tenir de base de tropa, que per nosaltres és el que és veritablement necessari. I per últim, hem parlat del càrrec de confiança de l'organisme i de l'organigrama, i també tenim el punt dels educadors i dels treballadors socials. Estem contents de que s'hagin consolidat aquestes places perquè desgraciadament les demandes socials en aquest poble són fixes, no tenim una vareta màgica que les faci desaparèixer, segueixen sent-hi, i per tant els treballadors que s'hi dediquen també han de tenir un lloc fixe, perquè quan comença l'any tornen a ser-hi, per tant no poden estar pendents de si el següent gener se'ls hi renovarà el contracte i no, o no. Per tant, com ja veuen, tenim discrepàncies entre els diversos punts, però en conjunt hi votarem en contra, donat que, tot i haver-los demanat per activa i per passiva que poguéssim separar aquests vots, se'ns ha fet aquesta pressió a que haguem de triar-ho tot en conjunt, i perquè no se'ns ha permès el debat i la participació en qüestions que per nosaltres són tan fonamentals com cap a on hem de dirigir els esforços en aquest poble i si hem de tenir o no un càrrec de confiança. Per tot això hi votarem en contra. Això Mendes. Bé, molt breument, només fer incís de nou en el motiu de la presentació ara d'aquest organigrama, el compromís de l'equip de govern de presentar-ho el primer trimestre, compromís públic amb aquest plenari, compromís també que ens va requerir el grup de la Crida en el pressupost, en el ple del pressupost de també es parlava de la plantilla, ens van demanar que havien de presentar això, nosaltres ho vam acceptar, compromís amb la representació sindical, i per tant el que hem intentat és complir amb això, no? També un altre motiu que es presenti l'organigrama, com hem dit en l'exposició, és la necessitat de fer una valoració de llocs de treball, que creiem que, i amb això sembla que tots estan d'acord, que és prou necessària. Per què no s'ha negociat o no s'ha donat prou temps? Bueno, pues això suposo que és d'alguna manera és subjectiu, cadascú té una valoració amb el tema del temps que es necessita per veure les coses que es presenten. Nosaltres entenem que, com he dit també anteriorment, l'estructura que es presenta és molt senzilla, va relacionada amb el cartipàs, amb les tinences d'alcaldia, no és una cosa que representi grans esforços de comprensió, al nostre modo d'entendre, i que és, en la línia principal, i jo diria que el més important és que segueix la línia actual, o sigui, el repartiment que hi ha entre àrees, serveis i departaments, doncs és molt semblant al que està en aquests moments existint i s'està desenvolupant. Per tant, bueno, nosaltres entenem que no requereix un gran esforç de comprensió. Sobre el tema de l'assessor de serveis socials, doncs s'ha inclòs dins
dins del mateix punt de l'organigrama. Primer, perquè hem volgut donar transparència, hem volgut que una figura que es creava de nova anés dins de l'esquema organitzatiu, que ningú pogués dir, ostres, és que vostès han creat una cosa que s'han inventat fora de la línia organitzativa, per tant, havien de posar-lo en aquí. Segon, perquè, tal com ha recordat el senyor Gutiérrez, és un compromís que vam assolir nosaltres i algun dels grups que no estan al govern el passat mes de juliol, i que hi havia aquesta necessitat, i que per tant estem al mes d'abril i passat el període de possibles al·legacions de la possible aprovació en el dia d'avui, doncs s'anirà fins al mes de maig. O sigui, pràcticament haurem passat quasi tot un any sense una figura que al nostre modus d'entendre és molt important, molt important, perquè encara que des de la Crida diguin que no és necessària, nosaltres sí que creiem que una persona que organitzi i que doni idees de com ha de funcionar el departament o l'àrea en general, doncs és molt necessària, perquè en aquests moments sí que hi ha un desbordament, però nosaltres entenem que part d'aquest desbordament és segurament per una poca organització, i en això és en el que confiem. No obstant, també per baix, per la tropa, doncs també estem donant suport. Hem de tenir present que en aquesta àrea s'estan donant moltes circumstàncies de baixes, sobretot de personal, i que això no és fàcil de cobrir, com a mínim, de la nit al dia. Destacar que hem reforçat des de principis d'any, hem substituït el coordinador de serveis socials, hem incorporat un educador social mitjançant un trasllat intern, hem substituït una administrativa mitjançant també trasllat intern, i hem escrit un nou auxiliar administratiu. Per tant, les baixes s'estan intentant cobrir de la mateixa manera, sempre amb personal intern, que això m'agradaria també destacar-ho, i fins i tot s'ha incrementat la plantilla amb una persona d'administració. No obstant, per acabar, m'he deixat de comentar una qüestió d'ordre, que és que hem de fer esment que, perquè consti en acta, que es modifica el dictamen en relació al tràmit d'exposició a públic-pública. Hauria de fer esment la modificació del tràmit que diu que s'ha d'exposar al públic l'expedient de modificació de la plantilla i la relació de llocs de treball 2016 per un termini de 15 dies hàbils, i tot el que comporta aquesta exposició, que en el dictamen inicial no constava, més que res perquè s'ha de tractar com si fos el pressupost, per dir d'alguna manera, hi ha d'haver una exposició pública de 15 dies i s'ha de dir. Senyor Martín. Sí. Senyor Gutiérrez, jo aquesta nit reflexionaré. Si cal, posaré la cara a paret i pensaré. Però vostè també té un encàrrec. També ha de reflexionar, entenc, si vol, perquè la majoria de grups de l'oposició li hem transmès el mateix. Entenc que... bé, que té un encàrrec. Justament per la responsabilitat que vostè em demana, nosaltres volem exercir-la i per tant disposar de tota la informació necessària per fer-ho, de la informació, del temps i de l'espai. No hi hem disposat i per tant no podem fer una altra cosa que votar en contra. I no sé si m'ha escoltat, però no ens oposem al càrrec que es crea. El que sí que voldríem és tenir les garanties que per sota no hi ha necessitats, i de nou reclamem informació i espai de diàleg. Gràcies. Senyor Altés. Bé, només per respondre... Deixem que el senyor Gutiérrez, perdó. No havia vist, havia mirat cap aquí. Senyor Gutiérrez. Bé, jo accepto i continuo reflexionant com faig cada nit abans d'anar-me a dormir i faig valoració del que porto, i m'emporto cada dia de bo, per haver, doncs, bueno, en fi, doncs fer la meva feina. Però sí, reflexionaré, cap problema. La diferència entre vostès i la resta de grups és una, i és molt important, que la resta de grups, tot i que és veritat, m'han fet arribar les seves crítiques i les seves peticions, com a mínim, ells són coherents. Ells són coherents, i el que van dir fa 9 mesos, doncs, amb una certa, doncs, evolució,
doncs ara venen aquí al ple i fan la seva intervenció. Però és que vostès no són coherents, perquè li torno a repetir, en seu plenària vostès van dir que aquesta figura, el senyor Fernández ho va dir dues vegades, va dir que era necessària aquesta figura. Jo no voldria centrar el debat en aquesta figura, perquè jo crec que el que aprovem avui és molt més que només aquesta figura. El que sí que és veritat, i això també, mira, continuant llegint l'acte, el senyor Rivet els cridava l'atenció a vostès, i avui vostès molt obedientment han votat en contra. I el senyor Rivet els deia, els direm als senyors d'Iniciativa que ens ha sorprès aquesta voluntat de crear un carrer de confiança per l'àrea de serveis socials, perquè nosaltres considerem que el carrer de confiança és habitual, etc. Per tant, jo la reflexió, o sigui, la conclusió que m'enduc de vostès és que no són coherents, per una banda, que no tenen opinió, que no la saben defensar i que fan el que els demanen altre partit polític. Per tant, jo faré la meva reflexió, vostès, els hi torno a repetir, reflexionin sobre el seu paper que han fet avui aquí, perquè no es pot dir una cosa i la contrària en la mateixa seu plenària. Senyor Altés, ara sí. Bé, només per respondre al senyor Gutiérrez, aquí mateix li dic que no hem tingut cap mena de reunió ni hem coaccionat Iniciativa de cap, perdó, la quali, de cap manera, perquè votin en un sentit o un altre. Pensem que tots som adults i cadascú es forma les seves opinions, per tant no cal que fem insinuacions. Senyor Méndez, ens alegrem que hagin complert, com deia vostè, amb el compromís de presentar aquest organigrama, però també ens hagués agradat que haguessin complert el compromís que creiem que tenen amb tota la ciutadania i no només amb els preeminents que vostè representen, que està reflectida en la resta de partits que formen aquest consistori per poder negociar aquest organigrama, com dèiem. I també ens ha sorprès que ens parli de que en aquest poc temps haguéssim pogut entendre l'organigrama. Ha dit que tenim problemes de comprensió per partida doble. I nosaltres no ens referíem a que volíem més temps perquè no poguéssim entendre l'organigrama. Entenem perfectament quin model és el que vostès proposen. El que volíem era més temps per generar debat, per fer-los propostes, per poder arribar a una mena de consens amb la resta de grups polítics. Perquè vostès mateixos han dit que un organigrama ha de ser un reflex de les necessitats del poble. Doncs bé, em sembla que, com a mínim, aquest organigrama no reflectirà la pluralitat dels grups d'aquest consistori, que per part nostra es concreten 1.881 persones, que a les quals les necessitats seves també representem i que per vostè sembla que no són importants. I per últim, no hem dit que no sigui necessari l'ordre de serveis socials. El que hem dit és que per posar ordre no cal que hi hagi un càrrec de confiança. Un càrrec de confiança, en principi, el que ha de fer és un assessorament expert sobre un tema, però no ha de fer de guia de la tropa, per dir-ho d'alguna manera, i anar posant ordre. Això no és una tasca, això és una tasca que li correspon a un càrrec jeràrquic dins de l'organització. El que s'ha de dedicar a un càrrec de confiança és assessorar sobre un tema sobre el qual sigui expert, i entenem que no està justificada ara mateix en aquest cas la necessitat. I vostè diu que si la tropa estigués més organitzada no estaria tan desbordada. Jo ho poso en dubte. Jo el que veig és que realment de necessitat social n'hi ha molta a Premià, som un poble de renda baixa i per tant aquesta necessitat social requereix de més esforços al personal de base, i un cop tinguem el personal de base ben organitzat i ben reforçat, si llavors es volen plantejar fer un càrrec de confiança per engegar projectes, doncs semblarà perfecte, però creiem que el primer, quan comencem a construir un edifici, són els seus fonaments, res més. Xo Méndez. Sí, molt ràpid per respondre al senyor Altés. No he volgut posar en dubte la capacitat de comprensió seva, no sé si ho he dit, crec que he dit les paraules, potser les revisaré després, les paraules concretes que crec que he dit és que crec que és fàcil de comprendre, i amb això no sé si s'entén que poso en dubte la seva capacitat, doncs li demano disculpes, no pretenia dir això, I una altra cosa, el càrrec de confiança per a l'assessor de serveis socials, nosaltres creiem que sí, que és una bona figura, perquè d'entrada és una qüestió de veure com va. Si hem de consolidar
un personal directiu, doncs segurament, si no funciona, tindrem dificultats en fer modificacions. Si fem un càrrec de confiança, doncs, com vostès ben saben, igual que entra, pot sortir. Per tant, si no funciona, doncs, tindrem més fàcil la solució. I per últim, per acabar, mereixen el meu absolut respecte i crec que de tots els que estem aquí, els seus 1.881 vots, i evidentment els reconeixem absolutament tant com els nostres quasi 4.000 i el de la resta de representants que hi ha aquí. Moltes gràcies. Molt bé, debatut el tema, passem a votació. Vots a favor de la proposta. Grups municipals de Convergència i Unió, Partit dels Socialistes de Catalunya, Esquerra Republicana de Catalunya, Junts per Premià i Partit Popular. Vots en contra. Grups municipals de Crida Permanent Col·lectiu i Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, Entesa. Abstencions. Grup municipal de Ciutadans. Doncs queda aprovat aquest punt i passaríem al setè de l'ordre del dia. Serveis personals de participació ciutadana. Hi ha un únic punt al capítol d'esports, que és aprovació de la modificació de la hipoteca sobre la concessió d'una obra pública de construcció i explotació de la piscina municipal. Això, Mendes. El 15 de setembre del 2006 es va adjudicar a la Unió Temporal d'Empreses Club Natació Premià, Pool Gestora Esportiva SL, el contracte de concessió d'obra pública de construcció i explotació de la piscina municipal. El 21 de març del 2007 es va autoritzar la constitució d'un préstec hipotecari sobre la concessió. I el 18 de gener del 2016 el concessionari va sol·licitar autorització per a modificar les condicions de l'esmentat préstec. La modificació aportada o la sol·licitada pel concessionari per justificar per justificar l'anovació del préstec hipotecari es dona per suficient i els canvis que es plantegen són provocats per la nova reestructuració de préstecs i que si no, en cas de que no s'acceptessin, podria posar en perill el resultat de l'explotació i l'equilibri econòmic patrimonial de la concessió. Per tant, la proposta que es fa és la d'autoritzar l'anovació del préstec hipotecari ampliant el termini fins a 18 anys i mantenint la resta de condicions i autoritzar la constitució d'un nou préstec hipotecari per import de 460.000 euros amb un termini d'amortització de 217 mensualitats. Bé, simplement, per si hi ha algun dubte, que crec que no, això no ens compromet en absolut, no estem avalant cap préstec, ni molt menys, l'únic que estem és donant consentiment a un concessionari que té un servei que li ha deixat, li està prestant per l'Ajuntament, a que modifiqui un finançament perquè pugui desenvolupar la seva activitat en una situació econòmica més favorable. Senyor Martín. Sí. Bé, nosaltres ens abstindrem, però sí que m'agradaria aprofitar per fer una proposta d'incloure la piscina en la taula de preus públics, que s'estudiés la possibilitat d'estudiar conjuntament els preus públics. Gràcies. Nosaltres un parell de dubtes. S'amplia el termini, ha dit, a 18 anys. El dubte és, entra dins del termini d'aquesta concessió, no entenem? Entenem que la concessió és més llarga que no pas aquest termini que s'ha ampliat. I d'altra banda, un dubte, sí, perquè quan es va aprovar això el nostre col·lectiu no hi era, la nostra organització no hi era en aquest plenari, si l'empresa aquesta fes fallida, per exemple, qui es quedaria amb aquest préstec? Qui l'hauria de saldar? I ens abstindrem de tota manera. Sí, la primera proposta, la senyora Martín, no hi ha cap problema. Dins del que és tot l'estudi de preus públics podem incloure perfectament en el seu moment el dels preus de la piscina. Sobre el senyor Panyella, la primera ja s'ha respost, em sembla, el del termini de la concessió superior al termini del deute. I el que comenta vostè, si fes fallida, doncs si fes fallida tenim un problema. Tenim un problema perquè, ja buscaríem les solucions, no? Però hauríem de segurament buscar un altre operador que fes les funcions que fa en aquest moment el que hi ha, o bé gestionar-la nosaltres directament.
perquè nosaltres ens hem de fer càrrec de les, dels deutes, evidentment. Seria una votació. Vots a favor de la proposta? Dos municipals de Convergència i Unió, Ciutadans, Esquerra Republicana de Catalunya, Junts per Premià, Partit dels Socialistes de Catalunya i Partit Popular. Vots en contra no s'han anunciat, per tant, abstencions. Dos municipals de Crida Primerenca, Poble Actiu, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa Entesa. Doncs quedaria aprovat. Passaríem al vuitè punt, serveis territorials, també amb un únic punt. Dins del subcapítol Obres Públiques i Serveis Municipals, tenim l'aprovació de la revisió de les tarifes per l'any 2016 del Servei Municipal de l'Aigua. Senyor Sobirà. Bé, el preu de la tarifa de Telle, d'Aigües Ter Llobregat, de l'aigua de comprada respecte a la tarifa existent quan es va fixar el preu vigent domiciliari, ha patit els següents ajustos. El 2014, l'increment del 4,228%. El 2015, l'increment del 4,51%. I el 2016, el decrement de 0,7653, vaja. Bé, per mirar que això no fos una puja lineal i treballar sobre el tema, ens vam posar a treballar i ara aprofito per posar en valor la feina que l'ha fet Esquerra Republicana en aquest cas, amb el recolzament del Partit Popular, per mirar, ja dic, d'equilibrar una mica més això i no haver de fer una pujada simple, lineal i prou, no? Després de tot això, de demanar-li a l'empresa concessionària, ens presenta un escrit responent als aspectes referits a l'informe inicial, el 26 de novembre, de qui subscriu que per assumir aquest cost es planteja una nova proposta basada en un canvi de bloc subministrament calculat per una referència base de 3 membres per família. El vigent estava calculat amb referència de famílies de 4 membres. Un cop revisada la proposta, arran de l'aportació de la Comissió Informativa de Territori, s'ha introduït una millora en la mateixa que estableix com a primer bloc un límit de 9 metres cúbics per a garantir el preu baix per al consum de 3 metres cúbics per persona a la unitat familiar de 3 membres per habitatge. Per tant, el component tarifari, els trams, es crea un tram més, en teníem 3, es crea un tram més, el preu de subministrament fins a 9 metres cúbics unitat consum més, de 9 a 15 metres cúbics consum més, de 15 a 20 unitat consum més i excés de 20 metres cúbics consum més. En la documentació addicional presentada s'acrediten accions per tal de millorar l'eficiència del servei i justifica que el rendiment del 84% de la xarxa de Premià de Mar està clarament per sobre del rendiment mitjà, que és d'un 70%, i s'argumenten les accions dutes a terme de manteniment i millora del rendiment. Per tant, les conclusions que pot arribar a l'àrea de serveis territorials i sostenibilitat són les següents. Les tarifes de Tella han augmentat un 8,93% els darrers anys, en mitjana, sense que la tarifa de subministrament domiciliari ho hagi reflectit. Les tarifes proposades d'estructura en un model diferent de ponderació del cost, funció del consum. Les famílies amb un cost més eficient veuran disminuït el seu cost. Les famílies amb un major consum unitari per membre veuran incrementat aquest cost. La nova estructura tarifària s'ajusta millor al nombre de persones que viuen en cada habitatge, és més justa i incentiva l'estalvi. I per finalitzar, cal que el concessionari informi detalladament de les característiques de la nova estructura tarifària en la primera factura que s'emeti. Per tant, la població tindrà la informació en quin tram pertany i com pot fer per fer estalvi i entrar en diferents blocs de tarifaris i mirar d'estar en el que li toca amb el consum adequat. Si hi ha algun dubte. Senyor Fernández. Gràcies. Agrair també a l'equip de govern que hagi modificat aquest tram inferior de fins a 9 metres
fins a 9 metres cúbics, ja que, com es va comentar a la reunió, això suposava un càstig per a les unitats de consum de 3 membres, durant que, tal com figurava en la documentació que ens va fer arribar a Sorea, aquest és el consum bàsic mensual per 3 persones, per tant, estan recarregant amb un cost superior el consum bàsic de 3 persones en una llar o en una unitat de consum. Tampoc entenem o no entenem per què no s'incrementa, donat que hi ha una elevat de tarifes a ATL de aportació d'aigua, per què no s'incrementa el tram superior de 20 metres cúbics, recarregant-lo més per evitar sobreconsums, si no és que, com va mig comentar el representant de Sorea a la reunió, és perquè si incrementem aquesta tarifa el consum baixaria i per tant baixarien els ingressos i per tant no estaríem, si teníem el criteri és més econòmic que no pas de baixar el consum. A més, tal com vam comentar també a la reunió, el nostre criteri és una tarificació social on més enllà de descomptes o de pagament de 150 quotes, si no recordo malament, a través de serveis socials, hi hagi una tarificació i un descomptes basats també en els ingressos de les famílies. I en quant al motiu de l'increment de cost en alta d'ATL, bueno, comentaré més endavant, perquè com tenim la moció envers la privatització d'ATL, intentarem explicar per què creiem que han pujat els preus de subministrament. Una pregunta. A la documentació hi havia, bueno, feia referència que s'han fet unes sessions a alguna escola del municipi referent sobre el consum d'aigua o per potenciar l'estalvi. Sí. O com a mínim la documentació que després es va anul·lar de l'anterior ple. Era per saber qui les ha fet o qui les ha promogut i si es té previst fer-les i qui les faria i qui les pagaria, bàsicament, també, o qui les organitzaria. Tot el que votarem en contra, tot i no haver-ho consultat amb els companys de la Crida, esperem no equivocar-nos i votarem en contra. Gràcies. Senyor Recullàs. Sí, bé, aquesta és una aprovació que es va dur a terme que es va proposar en el ple anterior i nosaltres hem demanat retirada d'aquest punt de l'ordre del dia per poder-ho treballar amb una proposta consensuada i justa per treballar els trams de l'aigua que proposava la companyia Sorea. Per aquest motiu el grup d'Esquerra van proposar de quals trams a la realitat del consum i obrir una campanya informativa a tota la ciutadania sobre el consum moderat de l'aigua amb incentius a qui estalvi aquest bé preuat i tingui un ús racional, però també estem d'acord en la penalització de qui fa un ús indiscriminat de l'aigua. Com que les propostes d'Esquerra han estat treballades i han estat incorporades, creiem que són molt més justes per tots els consumidors de Premià i amb aquesta mesura assolim una certa manera l'objectiu d'incentivar a l'estalviador i penalitzar el qui la malmet. I el que també és important, i també s'ha dit, és el tema de la campanya informativa d'informar l'usuari de quin és el tram i de quines serien les mesures idònies en una llar per al tema de l'estalvi de l'aigua. Gràcies. Senyor Cano. Gracias, señor alcalde. Bien, el Grupo Municipal de Ciudadanos anunciamos nuestro voto en contra. Votaremos en contra porque entendemos que esta propuesta lo que significa es una subida de las tarifas del agua a nuestros vecinos y además el tema más grave para nosotros es que este incremento de tarifa es indeterminado, es decir, no sabemos en qué porcentaje va a aumentar la recaudación de la compañía del agua con estas nuevas tarifas. Por un lado, la compañía lo que dice parte de la premisa que ha tenido un incremento de costes que tiene que repercutir a nuestros vecinos, en definitiva a los consumidores. Para el Grupo Municipal de Ciudadanos, la compañía no acredita esta subida de costes, por un lado. Y tampoco queda claro cuál será el incremento real de los ingresos de la compañía, ya que no se plantea un incremento lineal, que entonces podríamos saber si se aumenta un 1%, un 2% o un 0,5%, sino que ese incremento queda enmascarado dentro del sistema de tarificación. Por lo tanto, no sabemos con estos tramos, como nosotros como ayuntamiento no sabemos qué van a significar esos nuevos tramos. Evidentemente, cuando la compañía plantea un cambio de sistema de tramos,
y lo hace con el objetivo de incrementar los ingresos e incrementar el beneficio empresarial, lo hace porque ya ha hecho unos cálculos previos. Lo ha hecho porque tiene todo un histórico del consumo de agua de los vecinos de Premia de Mar, aplica una especie de Excel donde a partir de las nuevas tarifas sabe exactamente o de manera aproximada cuál va a ser el incremento de esa recaudación. Evidentemente, esa recaudación, como lo gestiona la propia compañía y el ayuntamiento no tiene medios para comprobarlo ni para verificar, va a ser superior a un incremento lineal desde el punto de vista de la óptica empresarial. Además, algo que también nos preocupa es que estamos considerando, y lo hacen tanto el análisis del equipo de gobierno como el análisis de la Quali como el de Esquerra Republicana, como si el agua lo gestionáramos nosotros. Es decir, hablamos de penalizar a aquella gente que consuma más agua o que despilfarre agua. Y evidentemente en eso estamos de acuerdo, pero no podemos estar de acuerdo en que ese despilfarro vaya en beneficio de la compañía de aguas. Si nosotros gestionáramos la compañía, ese incremento o esas penalizaciones iría a las arcas del ayuntamiento. Pero en este caso no pasa eso, irá a las arcas de la compañía de aguas. Y para nosotros eso es inaceptable. Por lo tanto, ante la imposibilidad de analizar el incremento real de las tarifas y ante la imposibilidad de acotarlo, porque si dijéramos a partir de cierto incremento que revierta en el municipio, nosotros votaremos en contra de la propuesta. De todas formas, queremos agradecer las gestiones realizadas por el señor Subirá y también que se tuviera en cuenta nuestra propuesta para que la compañía ampliara la información que consta en las facturas, para que los ciudadanos sepan el porqué de las tarifas que se les están aplicando, ya que en la actualidad entendemos que la factura que utilizan carece de la necesaria transparencia. Gracias. Señor Panyella. Bé, en primer lloc, totalment sorpresos, agrair al grup de Ciutadans aquesta aproximació o aquesta insinuació a la remunicipalització del servei. No ens ho esperàvem, sincerament, per fi, no, suposem que a base de repetir el discurs ha calat, molt contents. Avui veiem que el ple va d'aigües, en aquest cas aigües potser un pèl tèrboles, perquè, com bé deien, no en tenim del tot el control o gens. I també volia fer una mica no, volia dirigir-me al senyor Subirà perquè no, l'explicació que ha fet avui aquí, en aquest ple, m'ha resultat molt diferent a la que he sentit avui a la ràdio. Avui he escoltat la ràdio i parlava precisament d'aquest canvi de preus i he fet un exercici, no? M'he imaginat que jo era un ciutadà que no coneixia gaire bé els budells d'aquest afer i que sentia doncs, les declaracions per primer cop i jo mateix... M'he imaginat què pensaria i hauria dit doncs, que sentint les paraules del responsable de territori d'aquest ajuntament doncs, que era una bona mesura, que el govern amb l'ajuda d'Esquerra, segons deia el mateix Subirà, s'ho està currant. Hauria pensat això, que està penalitzant qui consumeix més aigua, que els preus pugen perquè la vida puja, paraules textuals, i que tenim tarifes socials. El petit matís és que coneixem una miqueta els budells i que aprofitarem per defensar el nostre posicionament una mica aquesta intervenció. Senyor Subirà, com vostè ha dit aquí, l'aigua no puja perquè la vida puja. Hem de modificar les tarifes de l'aigua, conseqüència directa d'una privatització d'aigües Ter Llobregat. I ho diu el mateix informe de Sorea, i fa un moment ho deia vostè, que els preus de venda s'han incrementat el 2014 un 4,22% i un 4,51% l'any 2015. D'altra banda, no estem afegint un tram per penalitzar piscines, tant de bo, que és el que també s'insinuava, estem afegint un tram enmig que no existia, i que no és precisament el tram de les piscines, perquè si mirem el tram de les piscines, que suposem que seria el tram d'accés dels 20 metres cúbics, podem veure que es queda exactament igual que abans de modificar aquestes tarifes. I quan vam preguntar a Sorea, com bé deien els companys de la Quali, per quins motius succeeix això, doncs se'ns argumentava que no podíem penalitzar en accés a aquelles persones que consumien moltíssim, perquè clar, tenim el perill de que ho deixin de fer. Per tant, doncs, de recaptar menys. Aquesta mateixa frase es posa en contradicció amb l'argument que el senyor Subirà deia avui a la ràdio i que ha estat notícia, i ens fa preguntar-nos quina és la voluntat dels trams. No ho camuflem, la de recaptar infinitament o la de fomentar l'estalvi? Perquè si fos la de fomentar l'estalvi, nosaltres, com han fet altres municipis, potser haguéssim preferit que s'afegís un tram que anés, per exemple, dels 20 metres cúbics als 40 i un altre que encara penalitzés més a la gent que es passa d'aquests 40 metres cúbics, que és moltíssim. Perquè ara mateix, en aquest cas, a partir de 20 metres cúbics pagaràs el mateix preu proporcional que si gastes el doble. Exactament igual. El senyor Subirà, també a la ràdio, també ens parlava de sostenibilitat i de criteris socials. I crec que doncs, potser tenim
un problema de conceptes. Per nosaltres la sostenibilitat no és una sostenibilitat econòmica, és una sostenibilitat ecològica. I en tot l'informe que ens ha presentat Sorea no hem trobat cap aspecte relatiu a l'estalvi d'aigua. El grup municipal d'Esquerra Republicana fa un moment deia que havia proposat aquesta campanya de conscienciació, que se'ls hi ha acceptat, però jo em sospito, pel que s'ha dit aquí, que aquesta campanya queda totalment descafeinada i que serà una circular a dins d'una carta, que no té res a veure amb la campanya que vostès i nosaltres també en la primera reunió proposàvem, que era una campanya de difusió de mesures reals d'estalvi d'aigua. I encara podríem dir més, i ho llenço així com a pluja d'idea, potser aquest ple es podria plantejar anar una mica més enllà i crear una ordenança que reguli l'estalvi d'aigua, que reguli una miqueta doncs les dates en què es pot omplir o no omplir la piscina, que limiti les cisternes dels vàters, que estudi instal·lar captadors d'aigües pluvials als edificis públics, etc, etc. També volíem manifestar que durant aquest mes i mig d'estira i arronsa pels preus públics que hem tingut amb l'aigua, no públics, no, perdó, d'aquests preus privats que hem tingut amb l'aigua, ens ha costat obtenir informació, sincerament, com també expressaven els companys de Ciutadans. A tota l'oposició vam coincidir que amb les dades que ens va facilitar Sorea en el seu primer document no en teníem prou, i ens agradaria puntualitzar que les dades estaven dins d'un PowerPoint i amb aquestes dades doncs, no podíem fer cap mena de càlcul ni d'aproximació, i aquestes dades doncs, ens han anat venint una mica en comptagotes. Això ens torna a fer veure el que també deien vostès de la remunicipalització, no han dit la paraula, els convido que la diguin, que quan no gestionem nosaltres mateixes els serveis dels que gaudim, tampoc gaudim de l'accés a la informació i seria un motiu més per plantejar aquesta municipalització amb tots els serveis que se'ns van finalitzant els contractes d'aquest Ajuntament i no tornar-nos a hipotecar fins al 2040 com és amb el cas de Sorea. Per acabar, super, super ràpid. No entenem tampoc per quins motius hi ha una sola tarifa i en canvi no hi ha tarifes diferenciades. Per ús domèstic, industrial, comerços, provisional d'obres, fruites, no ho acabem d'entendre, si ens ho podeu explicar. Ens ha mancat també mesures reals de tarificació social i vaig a anomenar-ne unes que per mi, per nosaltres són de mínims. Tarificació social per a membres on totes les unitats de convivència, tots els membres estiguin a l'atur, per perceptores de pensions mínimes permanents, per perceptores del fons d'integració social, per perceptores d'una pensió mínima contributiva, d'un SOVI per jubilació o viudetat, per destinataris de la prestació de renda mínima d'inserció, del fons d'assistència social. No són mesures de màxims. Bé, nosaltres evidentment votarem en contra, no és el nostre model, ho hem dit en moltíssimes ocasions. El que sí, per acabar amb un punt dolç, agrair haver passat de 8 a 9 metres cúbics, que és el que recomana l'OMS. Segurament, Toni, tornant una mica a l'inici, si no hi hagués la cara B de les seves declaracions, no dubti que votaríem a favor. És a dir, si fos que la vida puja, si fos que penalitzem les piscines, si no hi hagués una privatització darrere i si tinguéssim tarifes socials, segur que votaríem a favor. Gràcies. Sí. El senyor Fernández, increment de l'últim tram de 20 metres cúbics, és que si s'hi fixa, és el més alt, i a més és el més alt de la mitjana de Catalunya ja. Vull dir, 2,65 euros metro cúbics és el més alt, i és un preu molt alt. Quan arribes aquí omplir una piscina costa, no és barat. D'això de les bonificacions per serveis socials passem de 100 famílies que tenim 120 o 119 famílies ara, ara augmentem el topall a 150 bonificacions per si tenim problemes que alguna família no pot pagar el consum d'aigua. D'accions a les escoles, sí, és cert, s'ha fet una prova pilota en l'escola per ensenyar diverses coses, a més, no només limitants al consum d'aigua, per això de les escoles, per anar a fer classes a les escoles, sinó fins i tot ens han proposat, si més endavant, si podem lligar, d'anar a veure la depuradora que hi ha a Tordera, que és on bevem tots, i veure com s'extrau l'aigua del Tordera, i que la gent coneixi una mica el circuit que fa tota aquesta aigua abans d'arribar a casa, no? Bé, ho estem intentant i l'empresa li hem demanat que, sisplau, ens faci aquest servei i a veure si ho podem anar promocionant amb ensenyament en aquest cas. El senyor Cano, de Ciutadans, augmentar la recaudació
Bé, i el segon em diu, és curiós, bueno, jo al·lucino una miqueta, no?, perquè no ens ha fet cap aportació aquests mesos. Han tingut a les reunions i ara em surt amb un xorrelló de recaudació, que no sé què. Si estem intentant no fer una recaudació lineal i limitant-nos allà, ens intentem anar una mica més enllà, treballar opcions i a veure si aquest escalat és una mica més just. Però és que de vostès no hem rebut cap aportació. El discurs una mica fàcil de carai, ostres, que malament que ho feu, que nosaltres ens pensàvem que seria un més... Home, hem donat eines, hem vingut a la gent de Sorea a explicar. Han vingut els tècnics de la casa a veure si hi havia dubtes. No hem rebut cap input. Em sorprèn ara que em digui això. I omplir les piscines no pateixi, que si ha d'omplir la piscina amb la tarifa de 20 metres cúbics, que és, ja dic, 265 euros, ai, 200, perdó, 2,65 euros metre cúbic, és car, eh? I has de tenir ganes de tenir piscina. El senyor Panyella, de la Crida, també està sobre la mitjana. El primer m'ha dit tram, car, està per sobre, els trams, el tram aquest, ho repeteixo, és una mica la contesta aquesta, aquest tram diu no puja el preu més car. És que el preu més car està per sobre la mitjana, ja, és un preu car. Si l'últim tram de 20 metres cúbics, més de 20 metres cúbics, és car, és un tram, repeteixo, que està per sobre la mitjana. Tenen les dades. El que digui l'empresa és el seu problema. Nosaltres, el nostre problema és intentar promocionar l'estalvi i que el que fa un consum just sigui adequat la tarifa. O sigui, la tarifa sigui adequada. Amb un consum com més just i més pensat una mica per tothom, que tingui unes tarifes adequades. Estem per sota dels preus de la mitjana del país. Si miren les tarifes mitjanes del país, Premià de Mar, estem per sota. Una puntuació molt ràpida, per exemple, a Barcelona 2,61, Catalunya 2,44, Lleida 2,95, Tarragona 1,94, Girona 1,70 i Premià de Mar 1,70. Vull dir, estem de promig del país, pues, bé, no? De moment podem conservar uns preus bastant raonables. Cap, també una mica, no? Amb la línia, ostres, els senyors de la Crida, si sisplau fan propostes, pues, potser les podríem intentar contemplar, però és que tampoc n'hem tingut. Vull dir, costa de... El ple passat es va aplaçar, es va treure aquest punt del dia per veure si podíem consensuar-ho. I costa, no?, ara acceptar, bueno, les crítiques, les que vulguin, però de crítiques de cara a que no es fa la feina, costa, no?, una mica. No hi ha tarifes diferencials per a tenir poca... Fixa't, eh? Els serveis socials. I els serveis socials estan donant resposta, de problemes d'aigua n'hem tingut i els hem estat intentant solucionar. I després del tema de la ràdio, aquest dematí no veig jo cap diferència. És això, és nosaltres intentarem, per tots els mitjans, posar els esforços que tenim al nostre abast per crear estalvi, per crear sensibilització en aquest tema. Ho hem fet en altres anys, hem intentat mantenir les tarifes congelades aquests 3 anys que han sigut fotuts de crisi. I ara, pues, ens adequem en una altra manera, a veure si aquest quadrant de 4 trams ens proporciona millor o un consum més just. Ja està. Sí, això que no, breument. Sí, sí, això que no. Senyor Sobirà, jo només li faig una pregunta. Vostè sap quan pujarà l'aigua realment, els ingressos de l'aigua? Sí, ho posa aquí. Quan? Ho posa aquí, el que li de la companyia. Bueno, i després ho podem verificar. Sí. Sí? I si és més del percentatge inicial, què farem? Li reclamarem? Tenim dret a reclamar el que han recaptat de més? No. Però parlem de justícia. I jo crec que ens equivoquem amb el tipus de debat. Això és el que li estem dient. I pel senyor Panyella, jo li diria que no pensi que la coincidència és aproximació.
en aquest tema, eh? Deixi espai a la casualitat. Nosaltres el que defensem és el sentit comú i l'interès general, evidentment, no? I no defenem la remunicipalització, ho he dit, com a dogma, no? Pensem que s'ha d'estudiar cas per cas i el que sí que defensem és la transferència, ja sigui en la gestió pública o en la de les concessions. Sopanyella. Bé, després, com que tenim una altra moció, si vol, tornem a parlar de les remunicipalitzacions. Espera't, és que això és bastant interessant, Toni, perquè vostè em diu... Toni, vostè em diu... Sí, dic que vostè em diu que no fem aportacions i jo el 4 d'abril li escric un mail que li demano tota la informació, els powerpoints famosos i la resta d'informació que us ha fet arribar Sorea. Hola Pau, passo en Jordi Lluc. També li dic, també necessitem saber què fem a partir d'ara. La proposta d'Esquerra era la de no moure els trams, si no recordo malament. Tens més informació o bé parlo amb Esquerra? No em respon res d'això i li torno a enviar em respon que ja ho parla amb en Lluc i jo el dia 6 d'abril li torno a enviar un mail. Toni, com ho teniu? I no em diu res més. I en Lluc, a dia d'avui, encara no... Bueno, doncs no he rebut els powerpoints de nou ni tota la informació, ho sento. Segueixo. Jo no criticava... No, és que no me'n recordo ben bé quina frase he fet servir, però jo el que criticava és que a la ràdio, per mi sí que ha dit una cosa i aquí n'ha dit una altra. La ràdio no ha parlat de la privatització d'Aigües Ter Llobregat i per mi això és cabdal. D'altra banda, feia comparativa de trams i deia que estem per sota la mitjana. No sé, Arenys de Munt, excés de 40 metres cúbics, 3,97. Premià de Mar, com que no tenim excés de 40 metres cúbics, si ens baséssim amb el 20 metres cúbics, estaríem a 2,26. A Figaró-Montmany, més de 45 metres cúbics, 3,66. Bueno, depèn de quines dades agafem, doncs ens anirem cap a un cantó o cap a un altre. Només aclarir que... Bueno, sembla que vaig anar contestant tot, no sóc gaire endreçat amb aquestes coses, però a més també he dit abans que una... que els ha costat molt tenir informació. Si fins i tot ens van demanar els habitatges que hi havia en cada població, es va donar de seguida, després ens van dir no, és que volíem dir del 7 al tal, a tots, i es van donar tots, i... d'informació, sisplau, ho han donat tota. A més, vostè sí que ha trucat directament a Sorea, i no passa res. Sí, va parlar... Sí, no. No va parlar amb una senyora d'alcaldia, després li va passar... Que no passa res, eh? Pot parlar amb qui vulgui, eh? No. Vale, doncs tinc entès que va parlar directament amb Sorea, vull dir que també l'interès està bé, però... No. Vale, perfecte, no ens m'equivoco. Però, vaja, que no, que absolutament el que vulgui d'informació, que em sembla que aquí, no sé, jo ho he anat passant tot, eh? Però, bueno... Ja està. En tot cas, per puntualitzar una cosa, després en parlarem, però com que ja ha sortit recurrent, recordar que Aigües Ter Llobregat tenia un dèficit de 700 milions d'euros acumulats, el 2010 va tancar amb 43 i el 2011 amb 34 milions d'euros de dèficit. Per tant, no era una empresa que sortia molt carregada de diners, eh? No era molt resultant. I respecte a Arenys de Munt, diu una dada, està bé, eh? Però és que després de la municipalització, això sortia diumenge passat o l'altre en el diari del País, després de la municipalització d'Aigües, Arenys de Munt va haver de pujar el 50% les tarifes. O sigui, Arenys de Munt municipalitza, per això és tancada la tarifa. Perquè ells van... Sí, bueno, clar, però si mira la primera també, perquè els Arenys de Munt, abans de municipalitzar, pagaven un preu, després de municipalitzar, o sigui que l'Ajuntament s'ho quedés, van pagar un 50% més car del que pagaven abans. Aquests són els resultats, sortia l'altre dia del País. Jo, com que he dit Arenys de Munt, m'he vingut al cap, perquè si veus, hosti, doncs si hem d'acabar cobrant més per municipalitzar, pensem-nos-ho, no? Però bueno, que era una xifra sortir del País, res més. Passem a votació. Vots a favor de la proposta? Grups municipals de Convergència i Unió, Partit dels Socialistes de Catalunya, Esquerra Republicana de Catalunya, Junts per Premià i Partit Popular. Vots en contra? Grups municipals d'aquella primera que Poble Actiu, Ciutadans i Iniciativa per Catalunya Verge, Esquerra Unida Alternativa, Entesa. No hi ha abstencions, per tant, queda aprovat. Passaríem al penúltim capítol del ple, que és el de mocions.
Val, sí, sí, sí. Una moció que està presentada pel grup municipal del Partit Popular, d'Esquerra Republicana de Catalunya, del Partit dels Socialistes de Catalunya, de Convergència i Unió. No? Sí? Ja està, va, va, ja està. Des de l'inici de la democràcia, el món local ha estat conformat per diferents governs entre mitjos que, a més d'ajudar a desenvolupar les competències municipals, han estat veritables eines de vertebració, igualtat, progrés social, modernització i qualitat de vida als pobles i ciutats del nostre país. Els serveis que es presten des del món local són compartits gràcies al lideratge, innovació i finançament de les diferents administracions del món local. És aquesta feina conjunta la que ens du a poder prestar serveis iguals o similars al conjunt de municipis, independentment de la seva ubicació, número de població o idiosincràsia i personalitat de cadascun d'ells. És evident, però, que 40 anys després del restabliment de la democràcia, amb l'experiència i la gran cartera de serveis que s'ofereixen des del món local, l'administració ha d'adequar-se i adaptar-se al que la ciutadania necessita i saber preveure el futur. A la vegada, per garantir l'estat del benestar com a pilar fonamental, ha de saber fer-ho amb la màxima eficiència i eficàcia, sense malbaratar els recursos públics, en duplicació de serveis o en el finançament d'estructures, mecanismes i inèrcies, però que no ens podem permetre i escaients a segle passat. Els temps que vivim i la responsabilitat dels i les electes hem volgut tenir ens du a fer una transformació a l'administració pública, centrant-nos en el compromís que vam adquirir amb la ciutadania i fugint de les propostes populistes. Ens cal, doncs, fer l'exercici d'estudiar-nos i analitzar-nos per repensar-nos, aprofitar totes les eines que tenim a l'abast i fer les propostes escaients per, sense renunciar al finançament que ens pertoca i que govern rere govern ens ha negat, saber optimitzar i modernitzar l'administració prestant més i millors serveis i de la qualitat i garantir, per sobre de tot, la bona salut de l'estat del benestar. Aquesta actualització també passa per realitzar canvis i millorar la percepció i confiança de la ciutadania, evidentment a tots els nivells, però cal actuar també a les administracions locals de segon grau, que degut a la seva manca de proximitat i vinculació directa amb la ciutadania, poden portar a percebre-les com a eines feixugues i burocràtiques, poc transparents i poc participatives. Entenem també que cal establir una regulació en les funcions, atribucions, sous, responsabilitats per part dels electes previ a la confecció de les llistes electorals, sense possibilitat de fer canvis un cop constituïdes les diferents administracions. Tot i ser molt conscients que aquesta adequació i els canvis normatius que suposi arribaran per les decisions que es prenguin a l'arc parlamentari legislatiu, és del tot necessari que les propostes siguin fetes des del mateix món local, que comptin amb l'opinió de la ciutadania i que siguin aprovades amb un gran consens i no siguin imposades pel govern de torn. Per tot el que hem exposat, primer exigim als grups parlamentaris que conformen l'arc parlamentari que s'engegui un procés per la reforma local, competències, serveis, finançament, recursos, comptant amb la participació del conjunt del món local i de la ciutadania. Segon, trametre aquesta moció als grups parlamentaris i a les entitats municipalistes. Xavier. Bueno, ante todo quiero dar las gracias a CiU por su voluntad de consensuar esta moción y agradecer también a los restos de grupos de la oposición que se han adherido. Esta moción tiene su razón de ser en el apoyo a la administración local y dentro de la administración local, aparte de los ayuntamientos, están las diputaciones y los consejos comarcales. Como diferentes grupos van a defender más a la administración local en general, yo me ceñiré a una que es la diputación en concreto. Europa incide en esta idea de concebir a las diputaciones como auténticos ejes de modernización de los municipios y como entes locales intermedios que contribuyen mejor a hacer eficientes los recursos públicos al menor coste posible, ayudando a contener el gasto de la economía nacional. Porque la provincia es ya una agrupación de municipios respaldada por la Constitución y la ley que a través de su gobierno la Diputación garantiza la solidaridad y el equilibrio entre los municipios que la forman. Y lo hacen destinando un 16,53% de su presupuesto a actuaciones de protección y promoción social, financiando con un 10,19% de su presupuesto a servicios públicos básicos, en seguridad, movilidad ciudadana, en vivienda, urbanismo, acceso a núcleos de población, en protección y mejora del medio ambiente, en servicios de bienestar comunitario como el alcantarillado, limpieza viaria, abastecimiento de agua, residuos o alumbrado público, dedicando un 12,75% de su presupuesto a corregir desigualdades en sanidad, educación, cultura, deporte, mejorando la calidad de vida en el mundo rural, invirtiendo
el 16,16% en sectores de actividad económica como la agricultura, ganadería, pesca, la industria, energía o el comercio y turismo. Ejemplo de ello tenemos en Premia de Mar, las múltiples ayudas y subvenciones que nos conceden, o la última que tuvimos este sábado pasado, la colaboración para recuperar el torno a Plaza Maresme, entre otras cosas. El vaciamiento de sus competencias y funciones para trasladar a la administración supraprovincial supondría a vuelta un centralismo alejado de la realidad más cercana a las necesidades de los vecinos. En definitiva, eliminar las diputaciones supondrá castigar a millones de ciudadanos que confían en estas instituciones para encargarse de que no falte ningún servicio. No hace falta crear nada nuevo. Existen desde hace 200 años y no han defraudado las expectativas. Además de crearse algo nuevo, sería, sin lugar a dudas, peor y más caro. Fernández. Bueno, agrair als grups que han fet la moció, particularment al PP, perquè aquesta moció la podem votar a favor, l'anterior l'haguéssim votat en contra. Bàsicament, pel tema de la Diputació, perquè si no volem, si volem defensar la Diputació, permetin que li digui, senyor Briones, hem de fer és cuidar-les primer, perquè casos com els del País Valencià, on les tres diputacions han estat salpicades de casos de corrupció flagrants, i que precisament aquesta setmana el senyor Fabra sortia de la presó, que havia estat el responsable de la Diputació de Castelló, primer cuidem les diputacions que tenim i després ja valorarem si són importants o no. I respecte al món local, també, si volem defensar el món local, lleis com la que ha fet el govern del senyor Rajoy amb l'Arsal, l'ataquen frontalment. Total, com la moció no parla d'això, i parla de crear un grup d'estudi per fer un procés participatiu de la reforma del món local, la votarem a favor. Gràcies. Senyor Pujas. Sí, a veure, nosaltres hem rebut la moció en el qual està bé que puguem entrar a debatre els diferents organismes i les diferents competències, una mica com deia el company de la Quali. I després d'escoltar el seu argument de defensar la Diputació sí o sí, perquè ens donen molts ajuts, home, penso que això és un altre debat que en el Parlament ja s'està debatent i que realment dins del procés constituent que portarem a inici, aquest tema és un tema que es pot posar sobre la taula, cosa que els convido a participar-hi amb els vostres parlamentaris. Gràcies. Això ho té res. Si nosaltres votarem a favor, donat que respecte a l'anterior moció doncs creiem que s'ha millorat molt i que parlem en termes raonables i per tant votarem a favor d'aquesta moció. Això que no. Gràcies, senyor alcalde. La veritat és que ara ja no sé si estem defendent les diputacions, si no les estem defendent. No veig aquesta moció massa relació amb la que teníem abans de les diputacions. La veritat que aquesta ha arribat a última hora i ens agafa bastant descol·locats. Per tant, nosaltres ens abstindrem d'aquesta moció. Maria. Bueno, jo tampoc m'ho volia estendre gaire perquè a més la majoria dels que sí que votem estem a favor. El que passa és que sí que la veritat que ens va cridar, igual que vostè, senyor Cano. Estem coincidint molt avui, trobo. Bueno, crec que serà l'últim cop. També ho sé. Després, en el que ens va cridar l'atenció és això, que canviava radicalment la moció. La inicial del PP era una defensa com a ultrança d'aquestes institucions en decadència que per nosaltres són les diputacions, que a més per nosaltres són un model imposat als països catalans, sense cap lògica amb el nostre territori. Però clar, com que administrativament no deixaven de ser útils per alguns pobles petits que per certs funcionaments són necessaris alguns governs intermitjos, sí que consideràvem que estaven bé portar-les a debat, perquè nosaltres pensem que hauria d'haver un altre model a més que en aquest model de debat pogués participar la ciutadania per portar a terme un altre tipus d'administració, i per això sí que donàvem recolzament a la moció, perquè també em semblava que tenien uns acords com molt descafeinats. Els únics acords que té aquesta moció són que debatem i que portem un nou model. El que hem volgut sí fer és afegir alguna cosa a l'argumentari, perquè nosaltres creiem que les diputacions són organismes molt opacs de distribució dels diners, que tenen una transparència dubtosa, que estan allunyades del control ciutadà
I a més aquest any, bueno, l'any passat van entrar persones de les candidatures d'Unitats Populars, de les candidatures del Vallès i de l'Esquerra Alternativa, que ara són diputats i diputades, i ens han confirmat això. S'estan queixant que són molt difícils de fiscalitzar, que a més els polítics cobren unes dietes desorbitades, que amb feina, que amb la duplicitat de càrrecs gairebé ni tan sols realitzen. A més, s'ha generat un observatori de la Diputació perquè els mateixos treballadors i treballadores i altres persones que les havien conegut des de dintre detectaven certes pràctiques i presumptes conductes irregulars, i llavors també han sortit a la llum moltes coses a partir d'aquest observatori. Per tant, creiem que és important millorar-les amb la intenció de millorar la qualitat democràtica i la transparència en les seves pràctiques. Per això nosaltres, tot i desconcertar-nos el canvi, vam voler introduir aquestes crítiques a l'argumentari, i llavors l'anàvem a assumir per votar-la a favor. Bé, doncs jo intento resumir tots aquests dubtes que tenen, perquè al cap i a la fi doncs, ho hem fet nosaltres, no? Des del grup de Convergència i Unió teníem de que la moció que s'havia presentat el mes passat i que vam demanar que es quedés sobre la taula, entre altres coses, però només parlava de diputacions, també parlava dels cabildos insulares, i en un moment donat doncs, això per entendre ens queda molt lluny, no? Nosaltres, aleshores vam intentar, doncs enteníem que aquella moció era moció feta per un temps determinat i doncs amb un acord d'un possible govern que és molt probable que no acabi realitzant-se, no? I per tant doncs en un moment donat el que vam fer nosaltres va ser, home, anem a parlar del món local, però iniciem un debat com Déu mana, en general, i parlem de totes les institucions que tenim, dels serveis que estan prestant, posem-ho tot a debat i en tot cas busquem la manera de com podem oferir millors serveis des del món local a la ciutadania en general, no? Però no fruit de doncs, si políticament governen uns o governen uns altres. Aquesta ha sigut la voluntat. La voluntat és que busqués aquest màxim consens, per això alguns la troben tova en alguns espais i massa dura en d'altres, no? Però de fet s'ha intentat buscar això, doncs, que no fos una moció que fos, per entendre'ns, una arma arrojadiza, i que fos una moció d'un nexe d'unió, que és el que hem d'intentar, que tot el món local, al cap i al fi, doncs ens unim, que som els únics que no competim amb nosaltres mateixos, perquè nosaltres no competim, nosaltres competim aquí, però els alcaldes i alcaldesses no competeixen perquè no es presenten allà mateix, nosaltres no competim els del poble del costat, competirem per fer pobles millors i amb més qualitat de vida, però no competim políticament, per entendre's. Per tant, és molt fàcil trobar punts d'acord, no? Per tant, doncs, aprofitar aquests punts d'acord per replantejar el que estem fent i, si ho podem fer millor, doncs fer-ho, això sí, sense renunciar al finançament que ens pertoca i a les responsabilitats que ens pertoca. I és per això que ho hem fet així, per intentar doncs, buscar aquest punt d'acord, que estic convençut que el món local el trobarem molt més aviat que qualsevol altre arc parlamentari d'allà on vol. Hi ha un vot de diferent, per tant hem de votar. Vots a favor de la proposta. Només hi passa Convergència i Unió, Crida Permanent, Poble Actiu, Partit dels Socialistes de Catalunya, Esquerra Republicana de Catalunya, Junts per Premià, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, Entesa i Partit Popular. Vots en contra de la Unió, abstencions. Grup Municipal de Ciutadans. D'acord, doncs queda aprovada aquesta moció, passaríem a la segona moció, que és moció presentada pel Grup Municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, Entesa, de denúncia contra l'acord entre la Unió Europea i l'Estat de Turquia. El passat 18 de març, el Consell Europeu va prendre un acord que vulnera la legislació que protegeix les persones refugiades i posa en joc els drets humans. El Fons Català de Cooperació al Desenvolupament, la Federació de Municipis de Catalunya i l'Associació Catalana de Municipis, que aglutina els municipis catalans i institucions supramunicipals que treballen conjuntament per la solidaritat, la pau i els drets humans, rebutgen aquest acord que no respecta el dret internacional. Lluny d'aquesta decisió presa pels caps d'estat, els ajuntaments i les institucions supramunicipals estan donant suport a les persones refugiades en ruta a través de la campanya del Fons Català i estan treballant per la seva integració quan arribin als municipis catalans, com expressa el president de la Generalitat de Catalunya, molt honorable senyor Carles Puigdemont, a la seva carta al comissari d'immigracions de la Unió Europea del passat 15 de març, en la qual afirma que Catalunya està preparada per acollir al voltant de 4.500 refugiats. A la cimera entre els estats de la Unió Europea i Turquia, prèvia a aquest acord, lluny de trobar una sortida que garanteixi el respecte dels drets humans i compleixi amb l'obligació dels estats d'acollir les sol·licitants d'asil, la Unió Europea va acordar l'externalització de fronteres i la subcontractació d'aquestes responsabilitats a l'estat turc, com ja he vist a la frontera sud de Ceuta i Melilla amb el Marroc o amb els centres d'internament per estrangers fora de territori comunitari, a canvi de 3.000 milions d'euros addicionals a partir del 2018, a banda dels ja assignats fins al 2017.
la liberalització de visats i avançar en la negociació de l'adhesió de Turquia a la Unió Europea. La solució que troba Brussel·les per gestionar l'arribada de centenars de milers de persones que fugen de la guerra, de la misèria i d'altres tipus de persecució és triple. Primer, evitar que trepitgin sol europeu amb l'increment de les operacions de control de fronteres exteriors amb la participació militar de l'OTAN. Segon, acordar l'expulsió a Turquia d'aquells que, tot i així, puguin arribar a les illes gregues jugant-se la vida a la Mediterrània. I tercer, bloquejar la ruta dels Balcans cap al nord d'Europa, que el 2015 van utilitzar 900.000 persones. L'entesa que assoleix amb Turquia respon exclusivament a l'utilització de les polítiques migratòries al servei d'una lògica securitària que arrasen els suposats valors fundacionals europeus de solidaritat i respecte als drets humans. L'execució del text aprovat impedeix a totes les persones que arribin de forma irregular a Grècia la possibilitat de sol·licitar l'asil a Europa, quan no existeix una altra via que no sigui la irregularitat. Un cop més, veient que la Unió Europea parteix d'una premissa falsa, blindar les fronteres d'Europa, acabarà amb la crisi humanitària a la Mediterrània. Traslladar les persones refugiades i migrants a un tercer estat no és acabar amb la crisi humanitària, sinó expulsar-la de territori comunitari i prioritzar les operacions de control i seguretat en lloc de les de salvament a les aigües frontereres. Si volem acabar amb el tràfic d'éssers humans i amb les morts a la Mediterrània, cal voluntat política garantint vies segures i legals, visats humanitaris, possibilitat de sol·licitar l'asil en ambaixades i consulats europeus en els països d'origen i trànsit, etc. Les mesures adoptades són un despropòsit, una mostra més del paper vergonyós que tenen els estats i les institucions europees des de l'inici d'aquesta crisi, que xoca fonamentalment amb l'obligat compliment de la Convenció de Ginebra i amb l'article 19.1 de la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea, segons el qual es prohibeixen explícitament les expulsions col·lectives. Davant una Europa incapaç de donar una resposta adequada garantint condicions dignes a totes les persones dins del territori propi comunitari, com veiem a Calais, a Ceuta i Melilla, Dunkerque o Idomeni, avui ens torna a tocar dir prou a nosaltres, al món local, a la societat civil organitzada i a les ciutadanes i ciutadans d'aquesta Europa que ens fa vergonya. I per tot això el grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, Entesa, proposa l'adopció dels acords següents. Demanem al Congrés que exigeixi al govern en funcions que bloqueixi l'acord entre la Unió Europea i Turquia, que permetrà tornar a territori turc als refugiats que han arribat a Grècia i que tota negociació en el Consell Europeu ha d'estar subjecte al respecte dels drets humans i el dret internacional. Reclamar que es garanteixin vies d'accés a la protecció internacional legals i segures en països d'origen i trànsit i que el govern espanyol assumeixi la seva responsabilitat acceptant íntegrament les quotes de persones reubicades i reassentades que li corresponen. Denunciar l'expulsió de les ONG que estan treballant en el salvament, l'acollida i l'acompanyament a les persones refugiades que estan en ruta a Grècia. Assegurar el desplegament del Pla de Protecció Internacional a Catalunya, aprovat pel Consell de Govern de la Generalitat de Catalunya el passat 28 de gener de 2014, dotant-lo del pressupost adequat i suficient per poder implementar les mesures concretes que en recull, que garanteixin una acollida estable i de qualitat. Manifestem el nostre compromís d'oferir als municipis com a territori d'acollida i protecció, adaptant els plans d'acollida municipal a les necessitats especials de les persones sol·licitants d'asil per garantir la seva vida en família i la seva integració. Donarem suport i col·laborarem amb les entitats catalanes i xarxes d'entitats que treballin en l'acollida i el servei a les persones sol·licitants d'asil. Definirem els serveis i infraestructures que poden oferir als nostres municipis per acollir les persones sol·licitants d'asil. Treballarem en la sensibilització i el compromís de la població del municipi per garantir la integració de les persones refugiades, creant els vincles i la interacció necessària per prevenir el racisme i o la discriminació i promoure la cohesió social. Endegarem i garantirem polítiques municipals de cooperació al desenvolupament amb vocació transformadora. Finalment, farem arribar aquest acord al Fons Català de Cooperació al Desenvolupament, a la Federació de Municipis de Catalunya, a l'Associació Catalana de Municipis, a la Generalitat de Catalunya, al Govern de l'Estat Espanyol i a la Unió Europea. Xavier Llunes.
Mi voto en esta moción será de abstención, porque lo que no haré nunca es votar una cosa en función de quién esté en el gobierno o la oposición cuando se trata de un asunto de Estado. Todas las personas decentes se conmueven por la situación de tantas personas que huyen de conflictos para poner a sus familias a salvo. Mariano Rajoy ha dicho claramente que la oposición del gobierno de España quiere evitar que los refugiados e inmigrantes arriesguen sus vidas, siendo víctimas tanto del terrorismo islámico de Daesh como de las mafias inhumanas que trafican con seres humanos. El gobierno del Partido Popular, por razones de responsabilidad y solidaridad, se ha comprometido a participar en las medidas de reubicación, aproximadamente 9.500 desde Italia y Grecia y otros 1.500 por terminar, así como la aportación de medios adicionales a Frontex y a EASO para ayudar la implementación de estas medidas. Entre estos medios, 71 expertos. Hay que recordar las siguientes modificaciones que ha introducido el Gobierno del Partido Popular al preacuerdo con Turquía. A petición de España, se ha añadido una segunda frase en el párrafo 1, para garantizar que todas las actuaciones sean conformes al derecho internacional y de la Unión Europea, que dice: todo esto será realizado en estricto cumplimiento del derecho internacional y de la Unión Europea, excluyendo, por lo tanto, cualquier forma de expulsión colectiva. A petición de España, en el mismo párrafo 1, se ha añadido una referencia expresa a la tramitación individualizada de los expedientes de solicitud de asilo, que dice: los inmigrantes que llegan a las islas griegas serán registrados debidamente y cualquier solicitud de asilo será tramitada de manera individualizada por las autoridades griegas en conformidad con la Directiva de Procedimientos de Asilo. Y también, a petición de España, se ha incorporado en el párrafo, en el apartado 2, una previsión específica para la, porque la reubicación de nacionales sirios desde Turquía se haga teniendo en cuenta aquellas personas más vulnerables, de acuerdo con los criterios de vulnerabilidad de la ONU, que dice: por cada sirio devuelto a Turquía desde las islas griegas, un sirio será reubicado en la Unión Europea, teniendo en cuenta los criterios de vulnerabilidad. Hay que actuar sobre la raíz del problema, sobre las causas que han empujado a tantas personas a desplazarse fuera de su hogar. Conviene recordar que en España se han tramitado en 2015 más de 19.000 expedientes de asilo. En solo 3 años las cifras se han multiplicado por 5 y se han incrementado el presupuesto personal dedicado a ayudar a estas personas. Señora Martín. Sí. Bé, bueno, normalment intento ser molt breu i avui, per la gravetat que entenc que té la moció que presentem, potser m'estengo una mica més, us demano disculpes. Bé, vull començar per contextualitzar una mica i dir que entenguem que les persones que busquen protecció internacional a Europa fugen de la persecució i les guerres, això sembla que tots ho tenim bastant clar. Per la magnitud i a les derivades del conflicte, actualment centrem el focus a Síria, però no voldríem oblidar Eritrea, Líbia, República Centreafricana, Nigèria, Pakistan i Afganistan, entre d'altres. El que diem, actualment a Síria pateix una guerra que fa més de 5 anys que dura i que ha causat més de 250.000 morts. Creiem que és tan necessària com urgent una solució política i diplomàtica entre els diferents acords i aliats internacionals, sense estabilitat, comentava el company Briones, i un horitzó de futur a la regió, les causes estructurals dels actuals conflictes romandran. Mentrestant, continua i s'incrementa l'arribada de persones que busquen refugi i asil a Europa i s'ha posat de manifest la insuficiència, les limitacions i la perversitat de l'actual sistema, així com l'hostilitat de molts estats membres que es troben segrestats políticament per l'agenda i el discurs de l'extrema dreta. Exigim que els estats membres respectin les normes europees i internacionals d'asil i que aquí apliquin uns estàndards d'entrada i acollida que aquesta política comuna construeixi un nou sistema que inclogui un mecanisme de reubicació permanent dins de la Unió Europea basat en la solidaritat i la responsabilitat compartida. En relació al que deia el senyor Briones de les modificacions que s'han introduït, queda clar que són clarament insuficients. Nosaltres exigim que el govern espanyol compleixi els compromisos adquirits i activi tota la potencialitat que té i la col·laboració exigida també des de Catalunya i des de molts dels municipis que ens hem prestat, que té en l'acollida de refugiats i demandants d'asil. Alhora, cal recordar i exigir la fi de la vulneració dels drets que suposen les devolucions en calents, practicades també als perímetres fronterers de Ceuta i Melilla. L'acord UE-Turquia vulnera els principis de la Unió Europea i significa la pèrdua de garanties per a les persones que sol·liciten l'asil.
Seguirem denunciant socialment i políticament aquest acord i qualsevol altre que suposi una externalització de les fronteres europees a un tercer país. Presentem aquesta moció perquè cal abordar aquest repte des de tots els nivells territorials i administratius. Una política de protecció internacional solidària i responsable no és només garantir l'asil i una acollida els primers mesos. Catalunya i l'Estat han de treballar per una integració social i política de les persones migrades i refugiades, garantint els seus drets civils, socials i polítics, i alhora combatre el racisme, el feixisme i la islamofòbia. I des dels pobles i ciutats fer pedagogia, teixir xarxes entre municipis i planificar adequadament els equipaments, serveis i recursos necessaris. Ara més que mai necessitem polítiques valentes per transformar les nostres ciutats i pobles en llocs on puguem viure tothom, en pau i dignitat. Gràcies. Perdó, i gràcies també als grups municipals que ja ens heu avançat que recordareu la moció. Això, Ripollès. Bé, jo contrastant una miqueta, seré una miqueta més breu. Val? Nosaltres ens neguem a parlar de refugiats, ens neguem a parlar de sirians. Simplement estem parlant de persones com nosaltres, però amb la diferència que ells estan fugint de l'horror d'una guerra absolutament injusta. Transmetre sentiments és molt difícil, perquè sento una immensa vergonya, una impotència del tracte rebut i de la reacció dels estats d'Europa al tracte d'aquestes persones. I que van permès que aquests fets, i que es permet que aquests fets succeeixin a la gran Europa. Per a, nosaltres donarem evidentment suport a la moció presentada. Però no obstant, també vull acostar-me una miqueta a coses que han succeït aquí a Premià, i és que volem demanar aquí obertament a tothom i obrir-ho a totes les forces polítiques, les associacions, entitats, les plataformes i totes les persones individuals, que organitzem una ofrena davant l'estàtua anònima que ha aparegut a la platja de Premià, en reconeixement i recordatori de totes aquestes persones que han tenit la Mediterrània, la nostra Mediterrània de vermell. Ho dic la nostra Mediterrània perquè veiem un tema de proximitat que és el nostre mar que està tenyit de vermell. Ho poso aquí en consideració de que si ho considero oportú organitzem aquest acte de participació oberta de tothom. I també vull agrair la tasca dels voluntaris desplaçats, que realment estan fent una tasca humanitària impressionant, en el qual jo des d'aquí li dono el nostre recolzament, i que també malauradament estan patint les reaccions d'aquest estat de la Unió Europea. Gràcies. Senyor Gutiérrez. Sí, simplement jo crec que s'ha dit tot o gairebé tot, i per tant nosaltres simplement dir que votarem a favor de la moció. Xocano. Gracias, señor Calda. Bien, evidentemente la Unión Europea no es solo un espacio donde poder compartir una moneda o un mercado, pues es un espacio fundamentalmente de libertades y derechos humanos, espacio que evidentemente debemos defender como proyecto común. En definitiva, lo que tenemos que defender es un proyecto político común que tenga una economía próspera donde puedan vivir nuestros hijos y nietos. Y desde esa perspectiva es todo un sinsentido que no podamos garantizar los derechos humanos y que estos se intenten externalizar a Turquía. Es evidente que como europeos tenemos que estar a la altura de las circunstancias ante personas que vienen huyendo de una guerra y del terrorismo. Ante esta grave situación no vale la pasividad ni las excusas y debemos coordinarnos bien para estar a la altura de las circunstancias. Por lo tanto, nosotros votaremos a favor de esta moción. Señor Ribet. Sí, afegint-nos al discurs que ha fet la portaveu que presentava la moció, del qual doncs compartim plenament el contingut, nosaltres només direm que el nostre vot a favor també serà a favor de sortir d'aquesta Unió Europea tan aviat com sigui possible, perquè cada dia que obrim la televisió ens avergonyeix. En tot cas, nosaltres també votarem a favor, com no pot ser d'una altra manera, bàsicament perquè la moció que va presentar Iniciativa en la primera instància doncs vam proposar de canviar la pau del Fons Català de Cooperació, que és una moció que tenia molt més consens, i per tant doncs ens hi sumem, no? No cal, jo crec que no cal repetir més els arguments. Fa uns mesos també vam debatre una moció similar, crec que era el mes d'octubre o novembre de l'any passat,
i bueno, doncs la cosa es repeteix, no? Només sumada que, bé, doncs, que en tot cas, aprofitant doncs, la meva qualitat de president de l'Associació Catalana de Municipis, jo vaig tramitar fa unes setmanes una carta, igual com va fer el president de la Generalitat de Catalunya, en el comissari europeu, per dir que el municipalisme català doncs, també oferia doncs, tota la seva possibilitat perquè aquestes persones doncs, tinguessin un espai digno en viure i no doncs, viure en aquesta mena de camps de concentració que tots ens fan vergonya. Entenc que la podem aprovar per sentiment. Ah, no, perdó, perdó, és veritat. Doncs vinga, som-hi, vots a favor. Principals de Convergència i Unió, Crida Primerenca, Poble Actiu, Ciutadans, Partit dels Socialistes de Catalunya, Esquerra Republicana de Catalunya, Junts per Previa i Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, entès. Vots en contra, no hi ha, abstencions. Grup Municipal del Partit Popular. Doncs queda aprovada aquesta moció. Passaríem a la tercera, que és moció presentada també pel Grup Municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa Entesa, instant a la Generalitat de Catalunya a recuperar la gestió de l'empresa d'abastament d'aigua en Alta Aigüestir Llobregat. ATL era una empresa pública adscrita al Departament de Territori i Sostenibilitat creada pel Govern de la Generalitat de Catalunya l'any 1990, sent responsable de l'abastament d'aigua de més de 100 municipis de les comarques de l'Alt Penedès, l'Anoia, el Baix Llobregat, el Barcelonès, el Garraf, el Maresme, la Selva, el Vallès Oriental i Occidental. ATL és una peça clau per tal de garantir un servei públic d'aigua i de qualitat que garanteixi l'abastament a 4,9 milions de catalans i catalanes i a les activitats econòmiques que s'hi desenvolupen. De la seva gestió depèn el bon estat ecològic de les masses d'aigua que alhora són font de l'abastament. Concretament, els rius Llobregat i Ter i tots els aqüífers de dues conques, a més la del Besòs i la Tordera. Atès que el marc legal desenvolupat des de 1979 fins al 2011, estableix la constitució d'un model públic de gestió de l'aigua que garanteixi la governabilitat del país i la universalització del servei, establint un clar caràcter públic des de que l'Estat va proclamar la Llei d'Aigües de 1979 fins al vigent text refundidor de 2002. Atès que la pràctica ha demostrat que la privatització d'ATL ha suposat un augment de preus, efectes negatius sobre el bon estat ecològic de les masses de l'aigua i incertesa laboral dels treballadors i treballadores d'ATL, atès que l'Assemblea de l'Organització de les Nacions Unides el 2010 va declarar l'accés universal a l'aigua i el sanejament un dret humà fonamental per la vida, atès que la primera iniciativa ciutadana europea que va aconseguir el requeriment de més d'un milió de signatures va tractar sobre la petició de legislar el dret humà a l'aigua i el sanejament com a dret humà, i considerar-lo un bé públic i no comercial, atès que la plataforma Ciutadania Socioambiental Aigua és Vida, avalada per aquests fets i suports internacionals, aposta per una gestió pública transparent i amb apoderament ciutadà, atès que aquest consistori considera que la gestió no mercantil de l'aigua afavoreix els interessos dels seus convilatans en el sentit que garanteix la mateixa qualitat a menor preu que l'aigua gestionada de manera privada i, per tant, és una decisió d'interès públic ciutadà. Atès que a dia d'avui continua sense estar justificat de manera tècnica, econòmica, social i ambiental la gestió privada de TL, atès que el procés administratiu ha estat anul·lat pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya mitjançant una interlocutòria i dues sentències i una sentència en ferm del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que avalava l'execució de mesures cautelars i, per tant, anul·lació de la concessió. I finalment un informe de l'Oficina Antifrau de Catalunya que insta la Generalitat de Catalunya a anul·lar la concessió d'ATL Acciona. Per tant, per tot l'exposat, sol·licitem que el ple de l'Ajuntament adopti els següents acords. Primer, instar el Parlament de Catalunya i el Govern de la Generalitat a determinar els sistemes d'abastament i sanejament d'aigua en alta com a béns comuns i com un servei que atén un dret humà essencial per la vida. Per tant, com a estructures d'estat, no objecte d'afany de lucre i, per tant, no privatitzables. Segon, instar el Govern de la Generalitat i el Departament de Territori i Sostenibilitat a que retiri els seus recursos al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya contra les sentències del Tribunal d'anul·lar la concessió de gestió Acciona sobre ATL. Tercer, instar el Govern de la Generalitat de Catalunya i el Departament de Territori i Sostenibilitat a la recuperació immediata de tot el que suposa la gestió del sistema ATL i que torni a crear una empresa pública per la seva gestió o que resti integrada dins l'Agència Catalana de l'Aigua de manera transitòria. Quart, que el Govern de la Generalitat de Catalunya i el Departament de Territori instin aquesta nova empresa pública a la creació d'un reglament que contempli els espais necessaris
de participació ciutadana que facilitin els mecanismes imprescindibles de transparència, control municipal i també de control ciutadà. Cinquè, instar el Govern de la Generalitat de Catalunya i el Departament de Territori a que emprin en tots els recursos legals que estiguin al seu abast per a penalitzar totes les irregularitats detectades per l'Oficina Antifrau de Catalunya. Sisè, instar el Govern de la Generalitat a fer públic el calendari de la recuperació de la gestió pública d'Atell. Setè, comunicar per escrit aquest acord al Departament de Territori i Sostenibilitat, Atell, concessionària de la Generalitat de Catalunya, i a la plataforma Aigües Vida. Vuitè, publicitar aquest acord als mitjans de comunicació de titularitat municipal. Sobriones. Desde el Partido Popular no estamos en contra de esta negociación de la tele, pero no queremos salir en defensa de la chapuza que ha hecho el anterior gobierno civil con las peleas entre Acciona y Agbar. La moción de la Quali es contraria a los trasvases y apuesta por unas alternativas que pueden tener unos costes superiores sobre los consumidores. Apuesta por la municipalización de los servicios, lo cual supondría un fuerte incremento en las inversiones y los precios que tendría que pagar los consumidores. Habría que tener en cuenta el coste de los rescates de las concesiones, que podrían ser muy altos según su mayor o menor antigüedad. Municipalizar quiere decir tener que abocar en inversiones y gasto corriente unos recursos que ahora proporcionan las concesionarias, pero sobre todo su propio conocimiento técnico. La municipalización o no de los servicios de abastecimiento de agua también es un tema que corresponde a los ayuntamientos, y en todo caso son los ayuntamientos los que tienen la competencia de decidir si mantienen una gestión externa o no, y por lo tanto ellos tienen que tener la capacidad de organizarse de la mejor manera para facilitar el abastecimiento a la ciudadanía. En cuanto a la gestión pública de Aguas Ter Llobregat, nosotros no apoyamos la adjudicación que ha sido una chapuza desde sus inicios, desde el 2012, y no está resuelta todavía. Pero tampoco queremos olvidar cómo la dejaron después de dos tripartitos o los 2.000 millones de euros de déficit que escondieron en la Agencia Catalana de Agua. Para garantizar la capacidad inversora de la Agencia Catalana de Agua y para garantizar la capacidad inversora de Aguas Ter Llobregat, hubo que pedir la colaboración al capital privado. La izquierda no puede dar lecciones de puertas giratorias. Habría que recordar como el exconsejero de Medio Ambiente del tripartito, Francesc Baltasar, el exsecretario general de Medio Ambiente, Eduard Pallellà, la directora de servicios, Elisenda Ríos, o el exteniente alcalde de Barcelona, Imán Mayor, todos ellos eminentes militantes de Iniciativa, han tenido contactos con Agbar, empresa privada de agua, a la que en su época la Iniciativa otorgaron importantes contratos. Gracias.